Bueno, benvinguts a tots a l'event aquest del seminari de l'ILAC G8 2019 i també al dia de la celebració del Dia Mundial de Hematologia 2020. Aquest és un event organitzat per la Societat Catalana de Tecnologia i més especialment per la secció catalana de hematologia, la qual sóc un vocal. El meu nom és Albert i ara faré una primera presentació respecte al Dia Mundial de Hematologia i després entrarem directament a avaluar el tema de la conformitat mitjançant la descripció de la ILAC G8. Respecte a la segona presentació, col·laborarà el Joan Martínez, responsable tècnic de BACSA, expert en hematologia de massa i passatge i vocal, evidentment, de la secció catalana de hematologia. D'acord? Agrair-vos a tots l'assistència presencial i també als que esteu en mode virtual. D'acord? Crec que és molt interessant un event d'aquest tipus per aclarar i sobretot definir en llengua catalana alguns termes. Doncs, sense més dilació, començarem la presentació. D'acord? Val. El primer volíem esmentar perquè aquest any ha sigut un any estrany, ens ha passat a tots, no només a hematologia, sinó a tot el món, tant educatiu com empresarial, polític. Hem tingut el problema de la pandèmia. Com tots sabeu, el 20 de maig és el Dia Mundial de la Hematologia i aquest any, cada any, tenen una temàtica diferent. Aquest any es parlava del... Aquí dalt. El Dia Mundial de la Hematologia està dedicat a les mesures per al comerç global. D'acord? Inicialment sembla que el comerç i hematologia no tinguin d'estar vinculats, però recordeu que en qualsevol transacció econòmica o mercaderies tenen d'haver-hi unes unitats pel mig, tenen d'haver-hi unes mesures. La hematologia és vital pel comerç, per no perdre ni guanyar cap de les bandes i que sigui un comerç just. Amb aquesta finalitat es van dissenyar molts actes, un també de la secció catalana de hematologia, que no vam poder dur a terme degut a la pandèmia. I com en el nostre cas, ha passat a tot el món. Per aquest motiu, en aquesta presentació que rebreu tots els assistents, tant en mode virtual com en mode presencial, us hem donat uns enllaços que podeu veure aquí, que són els diferents vídeos que estan publicats a la web de World Meteorology Day. D'acord? Així també com totes les activitats previstes que s'han tingut de suspendre. Van haver de suspendre totes. L'únic interessant, ja que estem a la península ibèrica, era comentar el tema del vídeo que ha fet el Centre Espanyol de Meteorologia, ja que és, entre cometes, és el pare de la meteorologia a tota Espanya. Aleshores, ja escoltarem quina és la celebració, el comentari que fa el CEM respecte al Dia Mundial de Meteorologia dedicat, recordem, a les mesures de comerç global. Como cada 20 de mayo celebramos el Día Mundial de la Meteorología. Este año es diferente a cualquier otro. La pandemia nos está afectando en todos los órdenes, sanitario, económico y social. Por ello, en este día, ante todo, mi pensamiento está en primer lugar con las víctimas y con los familiares que no tuvieron la oportunidad de despedirse. También quiero aprovechar para expresar un profundo agradecimiento a nuestros profesionales sanitarios. Pero aún en estas circunstancias, nos damos cuenta, ahora más que nunca, de la importancia de la meteorología. Las actividades de nuestra sociedad requieren de mediciones fiables e internacionalmente reconocidas que respalden el avance de la ciencia, el comercio, la regulación, la fabricación sostenible, el bienestar de la sociedad en suma y, cómo no, la salud. Las medidas en el campo de la salud son un instrumento básico para el diagnóstico y el tratamiento de las enfermedades. Últimamente todos hemos oído hablar de los respiradores. Pues bien, detrás de un respirador hay mucha meteorología. El respirador controla tanto la dirección y magnitud del flujo, como su presión, humedad, temperatura y mezcla de gases. Puede controlar la duración de las diferentes fases de la inspiración y la expiración y monitorizar diversos parámetros durante las mismas. Nos damos pues cuenta de la necesidad de la fiabilidad de las medidas. Este año, el lema del Día Mundial de la Meteorología es Mediciones para el Comercio Mundial. En las sociedades industriales modernas, el valor anual de las transacciones en las que se emplean medidas es del 50% del PIB. Por tanto, la meteorología juega un papel esencial, ayudando a evitar conflictos de interés entre las partes de una transacción.
reduciendo asimismo los costes de litigios que ello conlleva, garantizando la confianza con instrumentos como el acuerdo de reconocimiento mutuo del Comité Internacional de Pesas y Medidas, del cual es firmante el CEN, y que permite que nuestros certificados sean válidos en todos los países relevantes, facilitando de esa manera el libre comercio internacional y la eliminación de las barreras técnicas de los exportadores españoles. En este empeño de garantizar la confianza, también hay que resaltar el papel que desempeña la infraestructura de la calidad de un país. El CEN y UNE, junto con ENAC, son socios estratégicos, constituyendo los tres grandes pilares de la infraestructura de la calidad en España. El trabajo conjunto de las entidades resulta en aportaciones que apoyan la competitividad y la eficacia de los sectores de actividad y de nuestro tejido económico en general. En este empeño seguiremos aún con más fuerza. Les deseo, en la medida de lo posible, un feliz Dia Mundial de la Metrologia. Molt bé, aquest era el vídeo que ha penjat el CEM a la seva pàgina web. Bueno, abans de començar, això sí, com veieu, la planificació de la sessió està formada per dues parts, dues presentacions que farem ara mateix. Una que és entendre una mica el que fica la ILAC i una altra presentació dedicada sobretot al càlcul i en documents de suport. Després farem una petita pausa i després farem el torn, farem la taula rodona i exposició de preguntes. Perquè la cosa sigui més àgil, tothom que tingui una pregunta que estigui en mode virtual, sisplau que enviï un missatge al chat, al moderador en forma privada, per exemple, i totes aquestes preguntes que podeu fer-les en qualsevol moment es recolliran i després de la pausa les exposarem, sense dir qui és l'usuari que ha fet la pregunta, i parlarem d'aquests temes. D'acord? Això és molt important perquè així recollirem totes les preguntes i no es quedarà cap al tinter. Val, doncs avui parlarem de la nova adaptació de la ILAC G8 que es va succeir el 2019 i que és d'aplicació aquí a Espanya a partir del 2020. D'acord? Inicialment volem comentar alguns termes que són molt importants, sobretot perquè és l'adaptació que nosaltres proposem a la llengua catalana, que és introduir un terme com és la banda de guarda. D'acord? La banda de guarda es defineix respecte al límit de tolerància i el límit d'acceptació. D'acord? Quan no existeix banda de guarda, o sigui que la B doble, que és la banda de guarda, és igual a zero, el límit d'acceptació i el límit de tolerància són els mateixos. D'acord? Que era el que passava fins ara. També continuem mantenint el terme d'atur, el quocient de la incertesa, amb aquesta definició respecte al límit de tolerància i la incertesa. Bé. Comentar algunes diferències claus que hi ha hagut respecte a l'anterior versió. Actualment, aquí us ho poso per escrit, d'acord? El més important i que vull destacar és que amb l'actual modificació de la ISO 17025 versió de 2017, ara els laboratoris han de declarar el nivell de risc. Fins ara no era obligatori i ara sí que l'han de declarar. O sigui, la declaració de conformitat que podien acceptar o no acceptar el laboratori, ara l'han de donar si el client l'exigeix. I com ho faran aquesta declaració? Tal com es detalla en aquest cas, sí que llegeixo exactament el que fica perquè és important que sigui el mateix. Quan es proporciona una declaració de conformitat vers una especificació o norma de l'assaig o del calibratge, el laboratori té de documentar la regla de decisió emprada tenint en compte el nivell de risc, tal com a falsa acceptació o fals rebuig i les hipòtesis estadístiques emprades, associades a la regla de decisió emprada i aplicada. Així doncs, el laboratori ha de declarar el nivell de risc. Això és molt important i que quedi molt clar. Tothom, sempre i quan el client vulgui una declaració de conformitat, el laboratori ha de declarar el nivell de risc. Ara us passo el testimoni al Joan, que comentarà tots els punts de la ILAC i després acabaré comentar-vos una altra cosa. Moltes gràcies. Com ens havia explicat ja abans en Albert, amb la nova 17025 de 2017, ara, quan el client ens demana una declaració de conformitat respecte a la mesura que haguem fet, és obligatori que la fem. Quan prenem una decisió declarant conformitat, doncs, bueno, ens poden passar dues coses. Que la decisió que prenem sigui correcta o que sigui incorrecta. Bé? Si la decisió és incorrecta, vol dir que aquí tenim un risc de prendre un resultat com a bo quan no ho és o com a dolent quan realment és bo. I aquest risc és un risc que l'usuari l'ha d'assumir
i està relacionat amb la regla de decisió que es determini. Aquesta regla de decisió estarà molt relacionada, directament relacionada, amb la incertesa de mesura. Ara veurem un gràfic on tindrem molt clar el que us estic explicant. Aquí tenim una gràfica on tenim un valor nominal, uns límits inferiors i superiors d'acceptació, i tenim dues mesures. Tenim la mesura A, tenim la mesura B. Podeu veure que el valor mitjà de les dues mesures és el mateix. Tots dos estan dintre entre el nominal i el límit superior d'acceptació, però en el cas A, el risc de prendre una mala decisió no existeix. En canvi, en el valor B, tenim un risc real de que la decisió que prenem estigui fora de la decisió correcta. Apareix aquí el concepte de banda de guarda. La banda de guarda, la guard band, en l'original de la guia ILAC en anglès. La guia ILAC també voldria mencionar que és una guia que la teniu disponible a internet en anglès sense cap mena de càrrec, que podeu descarregar el PDF sense cost i podeu tenir un exemplar sense cap mena de problema. En anglès es diu guard band. En la secció catalana de metrologia hem estat avaluant diferents possibilitats, zona de seguretat, banda de seguretat. Al final ens hem decidit per banda de guarda, i és el concepte que farem servir a partir d'ara. La banda de guarda no és més que un factor de seguretat que ens permet reduir la probabilitat de que prenguem decisions incorrectes. D'acord? En aquesta gràfica veieu que l'especificació superior és més alta que el límit d'acceptació superior, i això, diguéssim, és la diferència entre l'acceptació, el límit d'acceptació i el límit de tolerància és el que nosaltres anomenem la banda de guarda. En aquests quatre casos, nosaltres tenim un resultat de mesura en el qual acceptaríem i donaríem com a bo el resultat. En general, la banda de guarda, que es menciona com a W baixa, és la tolerància límit menys el límit d'acceptació. És aquesta diferència que ens deixa aquesta banda, que ens dona una mica més de seguretat a l'hora de prendre decisions en la declaració de conformitat. Per tant, si el resultat de la mesura el tenim per sota del límit d'acceptació, el valor de la mesura que hem fet l'acceptarem com a conforme a l'especificació que tenim per aquest procés. És important recordar també que això s'aplica tant als límits superiors com inferiors, és a dir, amb el signe més per dalt i amb el signe menys per sota. No és només amb les bandes altes, també aplica per les bandes baixes. I també destacar que en funció del valor de la banda de guarda i de la seva relació amb la incertesa de mesura, podrem tenir diferents tipus de regla de decisió que veurem una miqueta més endavant, i al final, quan passem de ponents i ens ataqui l'Eugeni, veurem amb molt més detall. Després, en quant a la banda de guarda, les regles de decisió, quan tinguem la regla de decisió podem tenir diferents tipus d'acceptació. Tenim una acceptació binària, una regla de decisió binària. La regla de decisió binària indica que s'accepta o es rebutja la mesura. Binària perquè només hi ha dos possibles resultats, o diem que sí que va bé o que no va bé. No hi ha cap resultat condicional o que pugui fer dubtar, es diu sí o no. Després tenim la no binària, que, com amb l'anterior versió d'ILAC del 2008, pot tenir més de dos resultats. Podem tenir, tal com amb la binària, un resultat d'acceptació, tenim un resultat possible que és el rebuig, també tenim la acceptació condicionada i també tenim el rebuig condicionat. Passem a tenir quatre possibilitats de decisió en quant al resultat de les mesures. La regla de decisió és simple quan no hi ha banda de guarda. Quan la banda de guarda és zero, doncs la regla de decisió és simple. I també tenim una regla de decisió no simple quan determinem una banda de guarda que pot tenir, com veurem més endavant, diferents valors. No sempre igual al valor de la incertesa. Una miqueta més de detall d'això que estàvem parlant ara és la decisió binària per regla d'acceptació simple. Binària, és a dir, dos resultats, i acceptació simple no tenim banda de guarda. Aquí també es coneix aquest tipus de decisió com a decisió de risc compartit.
Ara veiem el perquè. Quan la banda de guarda és zero, tenim una acceptació simple, també s'anomena risc compartit perquè la probabilitat de ser fora de la tolerància podria arribar a ser el 50%. És el risc, podria ser d'un 50% en el cas de que la mesura, el resultat de la mesura, estigui exactament en el límit de la tolerància. Per tant, com la incertesa va per sobre i per sota, la meitat de la incertesa quedarà dintre de la zona d'acceptació i l'altra meitat quedarà fora de la zona d'acceptació. Per tant, aquí tenim un potencial risc de mala decisió d'un 50%. Per tant, el resultat de la decisió de conformitat, com veiem aquí, és acceptació quan el valor mesurat està per sota del límit de l'acceptació, i aquí no hi ha banda de guarda, recordem, i el rebuig es dona quan el valor mesurat està per sobre d'aquest límit d'acceptació. Ara, en la següent diapositiva, veiem un gràfic que ens ho deixarà una miqueta més clar, i aquí ja tenim una primera diferència amb l'antiga guia ILAC de G8 de 2008, perquè a la guia de 2008 les dues posicions centrals que veurem ara es consideraven condicionals i ara, i en aquell cas no es podia confirmar que era una acceptació ni tampoc un rebuig. Ara sí. Ara veiem en aquesta gràfica quatre possibles escenaris en el qual en el primer el resultat del mesurant més la incertesa queda per sota de l'especificació superior o inferior, per tant el resultat es passa. En el segon cas veiem aquí un valor mesurat que està dintre de l'especificació, tot i que la incertesa superior que podria quedar per sobre, en aquest cas la decisió és que passa. Recordem que aquí estem parlant d'una regla de decisió binària, és a dir, només tenim dues opcions, diem passa o falla. A la tercera tenim una consideració en la que el valor del mesurant el tenim per fora del límit d'acceptació, però si consideréssim la incertesa per la banda baixa hi hauria una zona en la que podríem estar per dintre. Independentment de tot això, en aquest cas hem de determinar que el resultat és que falla. I en el quart cas no hi ha dubtes, tot queda per fora i per tant aquí falla. E insisteixo, ara aquí en aquesta versió de GILAC el segon cas es passa, el tercer falla, en la guia anterior aquests dos casos eren condicionals. Passem ara a una decisió binària, recordem també decisió binària una altra vegada, tenim dos possibles resultats, acceptació o rebuig, però ara ja no tenim una banda de guarda zero, sinó que ens hem posat una banda de guarda que ens donarà un cert marge de seguretat a l'hora de prendre decisions. Per tant, tenim dos possibles decisions de conformitat, l'acceptació que està basada en la banda de guarda, és a dir, el valor mesurat estarà per sota del límit d'acceptació, és a dir, del límit de tolerància menys la banda de guarda, i el rebuig, just al contrari, estarà quan es produirà quan el valor mesurat estigui per sobre del límit d'acceptació. Tornem a estar en el mateix cas de l'antiga ILAC G8, i és que amb les posicions centrals que veiem ara, també ara tenim un resultat que és... Perdó. Tenim un resultat que són passa o falla. En l'antiga guia LAC aquests dos resultats eren condicionals. No era possible determinar si era passa o falla. En aquest cas ara tenim una banda de guarda i per tant veiem que en el primer cas el valor del mesurant més la incertesa o menys la incertesa tots queden dintre del límit de tolerància menys la banda de guarda, és a dir, aquesta línia de guions és la que ens dona els límits d'acceptació. En el segon cas tenim també que el valor mesurat està dintre de la zona d'acceptació protegida per la banda de guarda, per tant el resultat és que passa. En el tercer, com podem veure, el valor mesurat està dintre de l'especificació superior, del límit de tolerància superior, però per sota, o sigui, està per sota del límit de tolerància, però per sobre del límit d'acceptació. Aquí ens hem posat un valor de protecció de la banda de guarda, en aquest cas estaríem determinant que això falla. Val? I en l'últim cas, com que tot queda per fora, doncs el resultat, òbviament, és que falla. Aquí estem veient també hi ha un cas en el que podem tenir un risc de donar per dolent un resultat quan realment, si estigués en aquesta zona d'aquí, seria bo. Aquí és on entra aquest concepte del risc de prendre una decisió no conforme.
Ara passem a les decisions no binàries. Hem dit que les decisions binàries comporten dos possibles resultats, accepto o rebutjo. Amb la decisió no binària passem a tenir quatre possibles resultats. Els resultats d'una decisió no binària serien acceptació, l'acceptació condicional, el rebuig condicional i el rebuig. D'acord? Aquí ara veurem, amb una gràfica també en la següent presentació, veurem amb una miqueta més de claretat el que vol dir així, el que vol dir això, però en definicions vol dir que l'acceptació la tenim quan el valor mesurat està per sota del límit d'acceptació, considerant la banda de guarda. L'acceptació condicional és quan el valor mesurat queda dins de la banda de guàrdia, però per sota del límit de tolerància, és a dir, queda entre amb la zona que no està protegida per la banda de guarda. El rebuig condicional el mateix, però està per sota del límit de tolerància sumat a la banda de guarda, i el rebuig es produeix, com sempre, quan el valor mesurat està per sobre del límit de tolerància sumat a la banda de guarda. Ara estem amb la mateixa situació que amb l'antiga ILAC G8, encara que en aquesta versió podrem determinar valors de banda de guarda diferents de la incertesa, tal com veurem en un apartat més endavant. Aquí tenim ara el gràfic que ens aclareix una miqueta més el tema de la decisió no binària. En el primer cas que estàvem comentant, doncs queda molt clar que tot queda dintre dels límits d'acceptació superior i inferior, per tant el resultat es passa. En el quart cas, que estem totalment per fora, també queda molt clar que es falla, però apareixen uns matisos nous molt interessants, que són el segon i el tercer. En el segon tenim un valor mesurat dintre de la zona entre el límit d'acceptació i la tolerància superior, que en aquest cas el que donarem com a resultat és que és un passa condicional, i en l'últim cas, en el tercer cas, tenim un valor mesurat fora de l'especificació superior, però considerant la incertesa podríem arribar a quedar per dintre de la zona d'acceptació. Per tant, aquí parlarem d'una falla condicional. En el segon i el tercer cas estem parlant d'un passa i un falla, però condicionals. És a dir, no tenim cap certesa de que realment el tema estigui 100% amb la decisió que hem pres. Tenim la decisió no binària en banda de guarda. Hauríem de considerar que una mesura pot resultar en conformitat utilitzant una banda de guarda, però la mateixa mesura podria resultar en no conformitat, en rebuig, si utilitzem una banda de guarda més gran. Per tant, aquesta conformitat que prendrem amb la decisió va molt connectada, directament connectada amb la regla de decisió. I això ha d'estar acordat entre el laboratori i el client abans de començar les mesures. Ha de quedar molt clar quina és la regla de decisió que utilitzarem per determinar o no conformitat. Si no, ens estem fent trampa al solitari i això no val. Tenim aquí un altre gràfic força interessant que ens donarà una mica de claretat això que us estava dient en quant a l'amplada de la banda de guarda. Si considerem la incertesa de mesura directament com a banda de guarda, l'interval d'acceptació serà una part restringida a l'interval de tolerància. Contra més incertesa de mesura, menys interval d'acceptació, i això vol dir que tindríem menys resultats acceptables si la incertesa hagués estat menor. Veiem aquí dos gràfics que ens donaran una miqueta de llum. En el gràfic A, aquí, en el gràfic A, tenim una incertesa de mesura expandida relativa petita, on la incertesa és igual al límit de tolerància per 10, amb una banda de guarda igual a la incertesa. Per tant, tenim aquesta amplada de banda de guarda. Aquí tenim el límit superior de tolerància, aquí el límit d'acceptació, i tota aquesta zona d'aquí de color gris que esteu veient és l'interval d'acceptació. Insisteixo en aquesta banda de guarda petita. En el segon cas, que estem exactament amb el mateix cas, però on la incertesa de mesura relativa és molt més gran, aquí estàvem parlant d'una desena part del límit de tolerància, aquí estem parlant de la meitat, estem parlant de que la banda de guarda la fem igual a la incertesa de mesura, esteu veient que la banda de guarda és molt més gran i, per tant, l'interval d'acceptació se'ns queda reduït molt en consideració al primer resultat. És a dir, aquí com a primera conclusió, la incertesa és molt important a l'hora de determinar la regla de decisió i l'interval d'acceptació.
Aquí hi ha una informació que ens dona ILAC G8 que diu que per intentar evitar la dependència entre bandes de guarda entre laboratoris, és a dir, que cada laboratori faci una interpretació diferent, hi ha reguladors que consideren la incertesa de mesura indirectament i dona aquí alguns exemples. La R76, instruments de passatge no automàtic, parla d'utilització de masses amb un error no més gran d'un terç del màxim error permès, és a dir, ja està acotant l'error permès i d'aquesta manera, de forma indirecta, la incertesa que es pot arribar a tenir. La IML R117 parla d'una incertesa menor d'un cinquè del màxim error permès. I també hi ha altres normatives, com per exemple les mesures de velocitat en carretera, el famós radar, també parla d'uns valors ja prepautats, de forma que no es puguin fer interpretacions lliures i diferents laboratoris prenguin diferents decisions. D'aquesta manera s'uniformitza d'alguna manera que els resultats siguin el més semblants possibles, no independentment del laboratori que els pugui emetre. Aquí parlem de la incertesa de mesura considerada directament. La norma 17.025, com us deia al principi, exigeix al laboratori avaluar la mesura de la incertesa i que s'apliquin de regles de decisió documentades quan es declari conformitat. Ara venim aquí a la banda de guarda. La banda de guarda sovint es basa en un multiplicador que pot tenir diferents valors que aplica sobre la incertesa de mesura expandida. Per tant, la banda de guarda passarà a ser la incertesa de mesura expandida multiplicada per aquest multiplicador R. Per una regla d'adhesió binària, el valor mesurat per sota el límit d'acceptació és acceptat, com hem vist abans, i normalment, això és important, perquè sempre hem d'intentar fugir de les interpretacions, tot i que aquí n'hi ha moltes possibles i acceptables, però normalment la banda de guarda s'utilitza directament igual a la incertesa. De totes maneres, hi ha casos en què hi ha multiplicadors diferents d'1 i tenim a la propera taula que us ensenyo alguns casos exposats directament per ILAC G8. Tenim la regla de decisió en els casos que aplica 6 sigma, on la banda de guarda no és la incertesa, sinó és la incertesa multiplicada per 3. I en aquest cas el risc específic passa a ser menor d'una part per milió de la probabilitat de falsa acceptació. Per la probabilitat de falsa acceptació. En el cas de sistemes 3 sigma, el multiplicador en lloc de 3 és 1,5, val? I aquí passem a tenir un risc específic menor del 0,16%. Amb la ILAC de G8 de 2009, és a dir, quan utilitzem la incertesa igual que la banda de guarda igual que la incertesa, és a dir, el multiplicador és 1, tenim un risc específic menor d'un 2,5%. Si utilitzem el criteri que ens dona ISO 14.253 de 2017, el multiplicador seria 0,83 i tenim un risc específic menor del 5%. Hi ha una acceptació simple on la banda de guarda és 0, és el multiplicador R és 0, no hi ha banda de guarda i per tant l'element rebutjat per valor mesurat més gran que delta L igual a TL més 1 és el risc que tenim. I després hi ha una possible, que això queda obert, definició de client on el valor de R ha de quedar definit arbitràriament per part del client per poder aplicar una banda de guarda. De totes formes, aquest criteri de banda de guarda ha de quedar clarament definit en el resultat de la prova. Aquí veiem, per exemple, que si considerem una banda de guarda 3 vegades la incertesa, doncs evidentment tenim uns límits de protecció molt, molt grans, però la zona d'acceptació queda molt reduïda en respecte a el que seria una acceptació quan la incertesa és igual a la banda de guarda. Després tenim aquí uns conceptes que apareixen a ILAC, el risc específic i el risc global. Un concepte una miqueta més, com diria jo, més filosòfic o una altra cosa. Aquí us faig una menció de la definició que fa la guia. El risc específic és la probabilitat de que acceptem un ítem quan no és conforme o que es rebutgi un ítem quan és conforme. És una mica el que hem estat comentant durant tota l'exposició. És aquest el risc que hem estat veient quan preníem decisions binàries, no binàries,
etc, etc. Aquest és l'informe que està basat, aquest és el risc que està basat en les mesures que es fan sobre un únic instrument o ítem, i en general és el que pot oferir un laboratori que no tingui cap mena d'història d'aquest ítem que ha fet, del que ha fet un calibratge. Després tenim un risc global que no és el que realment entenem que s'ha d'avaluar ni aplicar, que és la probabilitat mitjana que s'accepti un ítem quan no es conforma o que no s'accepti quan ho és. Però no està relacionat amb la probabilitat d'acceptació falsa d'un ítem únic. És el resultat, ni el resultat de mesura discreta o peces individuals. És un concepte més associat a les interpretacions americanes que es fan sobre aquest tipus de resultats. Després, com a consideració de riscos de falses acceptacions i falsos rebutjos, tenim que amb les regles de decisió binàries, recordem dos possibles decisions, si es redueix el risc del consumidor, s'incrementarà el risc del fabricant, i això s'aplica sempre que s'utilitzi una banda de seguretat per millorar o fixar un risc de falsa acceptació mínim. És a dir, un risc va en detriment de l'altre risc i és una qüestió de balanceig. Quan el client envia a calibrar un equip o assajar un ítem, si el laboratori el retorna com rebuig, el client haurà d'investigar l'impacte als productes que produeix. Això ja és un clàssic amb les interpretacions de sistemes de qualitat. Fins aquí la part que m'havia quedat assignada per exposar, i a partir d'aquí li passo una altra vegada el mando a l'Albert, que acabarà de fer una presentació de la primera part de la guia. Déu-n'hi-do, és molta informació. Us comento que després, amb la següent presentació, ampliarem cada un d'aquests conceptes perquè quedi més clar. D'acord? La part final, que és la que em pertoca, bàsicament és seguir quin serà la seqüència lògica que té, per exemple, un laboratori o a l'hora de decidir o el procés en aquest de la decisió de conformitat. I és la que veieu aquí exposada, que és la mateixa que surt a l'ILAC, d'acord? El document de l'ILAC, en el qual sempre tenim un inici, en funció de si el client sol·licita si existeix una decisió de conformitat, val? Si no es dona que el client no vol una declaració de conformitat, doncs el centre o el laboratori té de donar el seu valor mesurat més la seva incertesa, que és el que sempre ha donat. En el cas de que sí que vulgui una declaració de conformitat, tenim de comprovar si existeix una norma, un requisit legal, alguna norma reguladora en la qual imposi aquesta decisió de conformitat. Si existeix, doncs tindríem de continuar aplicant la norma reguladora o la legal que estigui en el cas, per exemple l'OIM o la R117, d'acord? I sempre seguint la guia de l'OIM G19. En el cas que no existeixi cap document legal ni norma reguladora, aleshores té de mirar si existeix alguna normativa que inclogui aquest procés de decisió, en el qual, si existeix, doncs tindrien de fer servir les regles de conformitat que ja estan establertes, tant de l'ISO com de l'ESMET, l'Euromet, vale? Que són, podrien ser, per exemple, que aquí donem uns quants exemples, que són l'ISO 8655 o l'ISO 6508. Aquí n'hi ha moltes altres, evidentment. Aquí és un esbós. Però en el cas que no existeix cap mena normativa, aquí què succeeix? Que el client té la potestat de decidir quina és el seu criteri d'acceptació, la seva declaració de conformitat. I en aquest, el laboratori té de deixar-ho ben clar. I aquí tens quatre opcions, d'acord? De les quals a la secció catalana de metodologia us aconsellem sempre que agafeu l'opció C. Però clar, evidentment això és lliure i tothom pot fer el que cregui convenient. Per exemple, l'opció C és... No, és la que no, perdó. Sí, aquí m'he equivocat jo, és la que no, d'acord? Tenim l'opció A, que utilitza una banda amb una banda de guarda nul·la. Vale? Què vol dir la banda de guarda nul·la? Si recordeu, doncs és el mateix que hi havia, que W és 0, o sigui que R és 0, que l'acceptació, el límit d'acceptació i el límit de tolerància són el mateix. Per tant, aquí, si ho recordeu, em sembla que existia un 50%, hi ha una probabilitat de risc del 50%, és un risc compartit entre l'usuari
L'opció B, utilitzar una banda de guarda igual a 1. En aquest cas, R és igual a 1, amb els gràfics que hem pogut veure que es posava perfectament el Joan, es veu al límit, allà intervendria sempre en els casos conflictius, tindríem una probabilitat de falsa acceptació o una probabilitat de falsa de fals rebuig inferiors al 2%, al 2,5%. D'acord? Aquí, que és l'opció C, que m'he equivocat, perdoneu, és la que no aconsellem sempre, que és una banda de guarda inferior a 1, o sigui que el valor de R és més petit que 1, això normalment ja tindria d'estipular-lo al client. I què succeeix aquí? Que aquí tenim molts problemes, perquè cada com més a prop estigui el límit d'acceptació amb el límit de tolerància, estem a la probabilitat de risc compartit del 50%. O sigui que partim d'una, si partim d'una banda de guarda de R igual a 1, o sigui que W igual a 1, d'un 2,5% anirem augmentant fins a un 50%. Quan R més petit, més probabilitat de falsa acceptació i de fals rebuig. D'acord? I l'opció C serien d'altres. L'important, el que vull remarcar molt, aquesta opció, tal com ens diu la norma, s'ha de pactar amb el client abans de fer qualsevol cosa. Una vegada establertes quina serà la norma, i la declaració de si volem ser una norma binària o banda de guarda o sense banda de guarda, si és simple o és no binària, tot això s'ha de quedar abans amb el client. Va, perdoneu que m'he allargat molt amb aquest discurset, però és important que quedi molt clar. Val? I aquí ja us fem una... el que ja fica més al document, no? De l'ILAC. No? Aquí ja us llegeixo una miqueta el que fica. No? En el tema de sol·licituds, quan s'acorda una regla de decisió amb el client, cal que almenys sàpiga un límit superior del valor de la probabilitat de falsa acceptació i de fals rebuig, segons la ILAC. I no és que la regla de decisió és inherent a la... sinó és que la regla de decisió és inherent. D'acord? O sigui, què tindria d'incloure el nostre text, en l'oferta? Aquí us fiquem un exemple. El calibre, clar, és un exemple sempre i quan existeix una banda de guarda, una banda de guarda igual al número 1, una R igual al número 1, que vol dir una banda de guarda igual a la lletra 1. Perdoneu que ara diré número i lletra, perquè estic dient tota l'estona 1 i és el mateix. D'acord? Què tindria de sortir l'oferta? Pues el calibratge inclou l'avaluació de l'oferta de la conformitat de l'equip a les especificacions del fabricant, tenint en compte una regla de decisió binària. Aquí hem definit la regla de decisió, molt important. Amb una amplada de banda de B, W igual a la lletra 1. Per tant, una R igual al número 1. Hem definit una regla de decisió i hem definit una banda de guarda. Això són els requisits imprescindibles perquè nosaltres puguem després donar una declaració de conformitat. Per tant, una valoració de conforme implica que l'equip compleix amb les especificacions amb una probabilitat de falsa acceptació màxima igual al 2,5%. Si ho recordeu, aquest 2,5% d'on surt? Vale? Tiro una mica enrere perquè no és molt lluny, surt d'aquesta taula. Quan R és igual al número 1, estem amb la regla d'ILAC G8 del 2009, vol dir que tenim una probabilitat de falsa acceptació inferior al 2,5%. Veieu a la taula el valor. Sí? Per tant, com que s'ha definit una R igual al número 1, tenim una banda de guarda igual a la lletra 1, per tant tenim una probabilitat de falsa acceptació o de fals rebuig inferior al 2,5%. Val. I la informació sobre les declaracions de conformitat. Quan sigui necessari donar informació sobre la regla de decisió, aquesta informació haurà d'incloure el límit superior del valor de la probabilitat d'acceptació de falsa o de rebuig fals, o sigui, de falsa acceptació o de fals rebuig, per a la regla de decisió acordada segons el document ILAC, la regla que hem vist abans que tenia de sortir l'oferta, que tenia d'estar pactada amb el client. D'acord? A més, si la regla de decisió sol·licitada pel client és l'acceptació simple, el laboratori haurà d'informar sempre del valor de la incertesa dels resultats de l'assaig o del calibratge. Això és un requisit també que ens diu el propi document. Val? Val. I per acabar aquesta primera part, us hem volgut ficar un exemple. I què tindria sortint en el propi informe de resultats? D'acord? Aquí què tenim?
si veiem el mateix. Què tenim? Aquí tenim uns valors, hem fet unes mesures amb un patró, tenim unes mesures de respecte a aquests nominals, tenim un error, tenim la incertesa eixamplada, evidentment. Aquí baix ja us indiquem que té una, un factor de cobertura d'igual a 2. L'error al màxim del fabricant, que seria aquest cas, el límit de tolerància, que seria el 0,30, vale? I aquí una valoració. I aquí veiem que surt conforme, conforme, conforme. Aquí dalt podeu veure el gràfic. Hem volgut fer això ja que els gràfics que estaven sortint anteriorment eren d'aquest estil, i així ho podeu veure més visualment. És un gràfic en el qual aquí es treballa amb l'error, vale? I la tolerància, per això és el límit és 0,30 al màxim, menys 0,30, i es treballa directament amb l'error, que estan marcats aquí amb les X, són els errors que hem trobat. Aquestes línies cap a dalt o cap a baix és l'interval que es marca més 1 i menys 1. Recordem que sempre la incertesa és positiva, però l'interval és de més 1 a menys 1. D'acord? Que seria aquest interval d'aquí. Aquí tenim dos casos dintre, un que està justet i l'altre, no? Com que hem decidit que tenim una regla de decisió binària, què tenim de dir? El que hem comentat abans, passa o no passa? En aquest cas diem conforme o no conforme. En aquest cas tots tres estan conforme, malgrat que aquest punt està justament en un dels casos, que serien un dels condicionants anteriors. Per aquest cas, què tenim de dir? Que conforma quan l'equip compleix amb l'error màxim amb un risc d'acceptació fals, amb un fals risc d'acceptació màxim d'un 2,5%. Tenim de ficar aquesta frase. Tenim de dir quin és el risc, tenim de dir quin és el criteri, o sigui, el risc de falsa acceptació. Per què és falsa acceptació? Perquè és un passa, eh? Si fos un no passa seria un fals rebuig. D'acord? Aquest jo crec que és l'exemple més clar de tot el que hem anomenat abans amb els gràfics. Val? I ja està, aquesta hem acabat la primera part. Ara farem un canvi de ponents, vindrà els ponents de la següent sessió seran l'Eugeni Viralta i la Maite Puello, dos experts reconeguts en l'àmbit de meteorologia. Aleshores, nosaltres baixarem de l'estrada, s'ha de netejar l'estrada abans d'iniciar la seva presentació i res, és això, continuem. Us ho he enviat pel xat, però us ho recordo. Totes les preguntes que tingueu les podeu enviar directament al xat. Les podeu enviar al moderador de forma privada. D'aquesta manera, nosaltres, a les 12, 12 i poc, quan nosaltres ens fem una petita pausa, analitzarem totes les preguntes i podem fer la taula rodona de les qüestions. D'acord? I sense més dilació, doncs res, moltes gràcies, Joan, per la presentació. Moltes gràcies als presents. I ara deixem el lloc a l'Eugeni Vilalta i a la Maite Puello per la seva presentació. Moltes gràcies a tots. Bon dia a tothom, els que esteu aquí presents i els que esteu virtualment allà on estigueu. Suposo que m'escolteu bé, si no, queixeu-vos, val? Un cop el Joan i l'Albert han fet aquest repàs del que diu a ILAC 08, el que ens hem dedicat l'Eugeni i jo és a estudiar amb més profunditat tota la bibliografia que s'ha fet servir per preparar aquesta ILAC 08, o que com a mínim ens han dit que s'ha fet servir. És a dir, al final del document d'ILAC 08 hi ha una sèrie de documents de bibliografia i que nosaltres hem fet servir per aprofundir una mica més en qüestions. I ara us en voldrem fer doncs, un tastet del que nosaltres n'hem tret. Sobretot interessant veure que depèn d'on surt el document, doncs la terminologia que es fa servir canvia una mica, l'enfocament que li donen canvia, els símbols, i per això és interessant anar fent com un paral·lelisme i anar veient cadascun, perquè si després vosaltres teniu curiositat d'agafar-ne algun d'ells, doncs també pugueu seguir-los. Aquesta és la nostra intenció. Comentar-vos que de tots els documents que hi ha a la bibliografia, sobretot amb els que ens hem agafat com a principals, són el del JCCM el 106, o és 106, ho dic bé, no? Després el document d'Eurolab,
Aquests són principalment els que hem emprat més i després també tastets d'algun altre. Tot el que són normativa relacionada amb el que de passada n'ha parlat en Joan, l'anomenat risc global, tots aquests documents justifiquen l'ús d'aquest risc global, que és totalment estrany per nosaltres, és un enfocament molt americà que nosaltres desaconsellem i no només nosaltres, també som conscients que altres col·legues metròlegs del RAM també ho... Què passa? Què m'estàs dient? Que ja es veu. Ah, vale, gràcies. Doncs és un enfocament que no és nostre i que, no, i que aquí no acceptaríem i per tant hi ha una sèrie de bibliografia americana que evidentment no en parlarem perquè també l'hem rebutjat per aquesta mateixa raó. Tota la presentació que han fet també l'Albert i el Joan i els exemples estan sempre enfocats al calibratge. Val a dir que tot el que explica l'AGE 8 és per assaig i per calibratge. I en alguns casos veureu que nosaltres us farem entrar en conflicte per la terminologia per culpa de que alguns documents estan més enfocats en el calibratge, alguns documents de referència, i aleshores la manera de veure la situació canvia una mica. I per això ja veureu que us farem pensar potser més del que voldríeu en aquestes hores. Vale. Com a introducció ja ho deixem aquí i vaig a seguir. Per entendre una mica la terminologia, el que jo ara faré és unes explicacions molt bàsiques, val? No és la meva intenció avorrir-vos, sinó simplement refrescar. I per començar, el que volem presentar-vos és què és una distribució de probabilitat. Tot el rato estarem parlant de probabilitat de falsa acceptació, probabilitat de fals rebuig, doncs què és una distribució de probabilitat? Doncs comencem per aquí. Quan nosaltres estem fent mesures, a mesura que anem fent mesures, les podem anar endreçant. Endreçant en quin sentit? Doncs podem anar comptant quants valors m'han donat entre 1 i 5, quants valors tinc entre 5 i 10, quants valors tinc entre 10 i 15, etc. No? I amb això dibuixar el que s'anomena diagrama de freqüències, que seria un diagrama de barres com aquest que veieu aquí. Podríem dibuixar un diagrama de freqüències o un diagrama de freqüències relatives, que és el mateix, però tot normalitzat. Val. Si nosaltres seguim mesurant i arribem a tenir molts valors, tants valors com 1.000 o 10.000 o un milió de valors, podríem arribar a obtenir un gràfic més bonic, ja no com l'anterior, sinó com aquest que veiem ara, més continuat. Doncs aquí és on ens trobem la probabilitat. La probabilitat és el mateix que la freqüència relativa quan tenim infinits valors. D'acord? Aquestes barres, que simplement el que ens venen a dir és quants valors hi ha en aquest tram que jo m'he dibuixat dins la barra, quan cada vegada que tinc més valors, doncs tinc la barra més ben definida, i al final doncs, la freqüència es correspon doncs, a la quantitat de valors, la probabilitat per dos freqüent és igual a la freqüència relativa quan tenim infinits valors. Així, per exemple, dibuixem les distribucions, com per exemple aquesta, que és la més coneguda i la que treballem tots i la que considerem. No? Aquesta és la funció de densitat de probabilitat associada a la distribució normal. Aquí, per qui tingui curiositat, té l'equació i tot. Una mica més de terminologia. Quan nosaltres ara ja tenim un conjunt de valors i volem saber on estem, quina és la seva posició, si estem a prop de 10 o estem a prop de 500, el que calculem és la mitjana aritmètica. Aquí teniu diferents maneres de calcular la mitjana aritmètica. La primera seria, m'he de girar, no? Per veure que estic a punt. La primera seria doncs, aquesta primera, no? Doncs, la suma de tots els valors dividit per la quantitat de valors. La lletra eta, que és aquesta lletra grega que tenim aquí davant, representa el valor mesurat, val? Que ningú se'ns perdi. Una altra manera que podríem calcular és a partir de les freqüències, és a dir, M és quants valors tinc igual a 3 o quants valors tinc igual a 2 i fer-ho d'aquesta manera. O bé, podria fer-ho d'aquesta altra manera, que és exactament el mateix, és a dir, com la freqüència amb què surt cada valor. I són diferents maneres de calcular la mitjana aritmètica. Si ja ho passem a termes de probabilitat, en lloc de parlar de mitjana aritmètica, parlem d'esperança matemàtica i la representem per aquesta E majúscula, i és el valor real, el valor esperat, i seria la probabilitat que tinc cadascun dels valors mesurats. Val? Fixeu-vos que aquesta fórmula és igual que aquesta d'aquí dalt, l'única que aquesta està explicada en matemàtica discreta,
I aquí ja estem parlant en probabilitat. Val? És la probabilitat de que em surti el valor eta sub i o l'eta sub 1 o el valor 1, el valor 2, el valor 3. Per què us poso aquesta fusta? Per què anem tan a veure tantes matemàtiques? Doncs perquè de vegades, en algunes d'aquestes guies que ens hem trobat amb aquestes expressions tan horroroses que podríem dir ara, així d'entrada, no? I el que volem simplement és que no espantin a ningú i que les entengueu, que simplement ens estan dient el mateix, però amb una terminologia diferent, com una mica més científica o més rimbombant. Què estem veient aquí? Doncs exactament el mateix que hem vist abans. L'esperança matemàtica del valor i, és a dir, el mateix que la mitjana, seria la integral, que és el mateix que hem vist abans, el sumatori, de tots els valors mesurats, que és aquesta eta, multiplicada per la seva probabilitat. És a dir, si traslladem la terminologia que hem entès abans, que seria aquesta, d'aquí baix, no? Parlàvem de probabilitat i valor mesurat, doncs ara aquí estem parlant, probabilitat és aquesta G, és una manera d'escriure la funció de probabilitat, G, la probabilitat de tenir el valor eta condicionat a eta sub m, que és la mitjana, i aquest multiplicada pel valor, vale? I la integral no és res més que el que abans era el sumatori. Simplement no volem anar més lluny d'això, simplement la idea d'aquesta primera imatge és que quan agafeu, per exemple, el document 106 del JCSGM, doncs veureu aquestes integrals, no? O alguna altra bibliografia, doncs que sapigueu que simplement és l'equació de càlcul de la mitjana aritmètica. Fent el mateix paral·lelisme trobarem la funció de la variança, o de la incertesa al quadrat, no? De la incertesa típica al quadrat, també serà el mateix la integral o el sumatori de la diferència de cada valor mesurat, recordeu, eta és el valor mesurat, respecte a y, que és el valor real, el valor esperat. Vale? Per tant, són les diferències quadràtiques multiplicat per la probabilitat en què m'apareix cadascun d'aquests valors. Vale? Vist això, seguim parlant de probabilitat. Hem dit que quan tenim una distribució de probabilitat és una distribució el mateix de freqüències relatives i ara davant d'un procés nosaltres podríem tenir un procés centrat en Y, com hi ha en aquest gràfic d'aquí baix, i el que volem saber és, per exemple, la probabilitat de que un valor, de que jo obtingui un valor quan estic mesurant sota aquest procés inferior a A. Això com ho escriurem? Doncs ho escriurem així, probabilitat de que el meu resultat sigui inferior a A, o bé G majúscula parèntesis A, és una altra manera d'escriure-ho i de que ho trobem escrit. O bé, i això és igual a la integral des de menys infinit fins a A. Fixeu-vos en aquest gràfic, la probabilitat de que jo tingui un valor per sota de A és equivalent a pensar quants valors tinc per sota de A. Recordeu que hem dit al principi, probabilitat és freqüència relativa, quantitat de valors que m'han sortit dins de cada barra. Doncs, tota la quantitat de valors que hi ha en tota aquesta línia de color blau seria la probabilitat de que tingui un valor per sota de A. El que queda a la cueta, aquesta part grisa, doncs seria la probabilitat d'estar per sobre de A. Terminològicament ho escrivim així. Igualment, si ara en lloc de dir per sota de A, diem entre A i B, que seria aquesta zona vermella que hi ha aquí, doncs el que faríem és calcular la probabilitat d'estar per sota de A i restar-li la probabilitat d'estar per sota de B. Per què? Perquè en estadística, quan estem fent això, sempre comptem des de menys infinit fins al punt. I això és el que ens diu aquesta primera equació d'aquí dalt. Vale? La probabilitat d'estar entre A i B és G de B menys G de A. Vale? La probabilitat d'estar per sota de B menys la probabilitat d'estar per sota de A. I així trobem el tros aquest marcat amb taronja o vermell, del color que el vegueu. Ara us ensenyarem un altre canvi de variable que ens trobem. El que podem fer ara, o el que farem, més ben dit, és centrar aquesta distribució. Centrar-la on? Doncs en el valor real que volem, en Y. És a dir, imagineu-vos que aquesta línia central és Y. I li donem també una amplada. L'amplada quina serà? La desviació estàndard o la incertesa estàndard, que és més o menys, jo ho intento fer ara amb el punter, no sé si us veu bé, més o menys és la distància des d'aquest punt central fins al punt d'inflexió de la distribució normal. Doncs això el que estem fent és normalitzar aquesta probabilitat. Li estem donant una posició i una amplada per normalitzar-la. I ara el que fem és G de B, que teníem aquí dalt, ho passem a escriure d'aquesta manera. Phi, que és el mateix que dir la integral,
I GDB és el valor B menys la posició I i dividit per l'amplada U. I GDA doncs és el mateix. Vale? I amb això ja arribem al conegut terme Z. O sigui, tot aquest pre que us acabo de fer és per arribar a aquest valor de Z, no? Que ja és algo amb el que tots estem ja més familiaritzats. Què és Z? Doncs Z és aquest estadístic que a la pràctica fem servir tots per conèixer la probabilitat. I sempre es calcula el Z per un valor determinat X, sempre fem aquest valor X menys la posició central Y dividit per l'amplada de la distribució, que és la U o la desviació estàndard, eh? La incertesa estàndard o la incertesa típica. Com que sabem l'equació de la funció de densitat de probabilitat de la distribució normal, doncs tot això ho podem arribar a calcular matemàticament. I així arribar a trobar, a conèixer dades que ja les tenim molt gravades dins nostre, i és que, per exemple, entre si A fos sigma menys sigma, per exemple, aquí, si això que he fet aquí, això que tenim taronja, AB, ara ho centrem, imagineu-vos que A és aquesta primera línia, el valor centrat menys la sigma, i B és el valor centrat més la sigma, és a dir, aquesta franja de valors que en la diapositiva abans era taronja, estarà centrada a més menys sigma, jo aquí dins he tancat el 68% dels valors aproximadament. Si ens n'anem dos vegades sigma, quants tanquem? Pues els coneguts, 95% aproximadament. No? D'aquí ens ve doncs, tot això que hi ha molts automàticament sense pensar fem, quan estem parlant de la incertesa eixamplada, pensem que estem donant una probabilitat del 95%, doncs ve de tot això que us acabo de contar així molt ràpidament. Els valors de Z estan tabulats i així com les seves corresponents probabilitats. Vale? Així, per exemple, si anem a buscar el 2, que és el 2 sigma, o el K igual a 2, que està aquí, tenim el 97,72. Anem a buscar exactament la probabilitat del 95% és a 1,96, és a dir, aquí tenim Z 1,9, però ara hem d'avançar fins a la centèsima 6 i estem aquí, al 0,975, vale? Que és la que ens està dient que de tota aquesta corba, des d'aquesta línia fins a menys infinit, tenim el 97,5% dels valors. I per tant, la cueta, que ara en aquest dibuix és blanca, és el 2,5% de valors que ens queda. D'acord? Quan estem parlant d'incerteses, recordeu, si tots recordeu en els certificats de calibratge que feu o que compreu, sempre parla d'una probabilitat d'aproximadament el 95%. L'aproximadament és perquè no encaixa. Fixeu-vos que el 95% està a 1,96 i no a 2. Fem una mica d'arrodoniment. Vale. Aquesta taula de valors Z que heu vist abans també la podeu trobar en l'Excel o en alguns altres programaris de càlcul, demanant-la a través d'aquestes funcions que us hem posat aquí per si a algú li interessa tenir-les. Anem a parlar ara de la declaració de conformitat. Fet aquesta introducció, breu introducció d'estadística i probabilitat, molt ràpida, recordatoris de conceptes, anem a parlar del que ens ocupa avui a la xerrada, és de la declaració de conformitat. Com ja han estat explicant abans els meus companys, tenim clar que hem de definir un interval de tolerància, que el definirem per T sub L o T sub U, dient si és el low o l'upper o el low, no? El alt o el baix, i direm que un producte està conforme o que un resultat està conforme si està dins d'aquest interval i que està no conforme si està fora. La manera d'escriure, que ho podem trobar en alguna documentació, és aquesta TL, que serà la tolerància. Si l'interval fos asimètric, com l'hauríem d'escriure és com ho veieu aquí. Eh? Per exemple, N menys TL1 i N més TL2, perquè ara l'interval no és simètric. Vale? És altres maneres. Si és unilateral, l'hauríem d'escriure doncs, amb un infinit en una de les dues bandes, en la banda que no volem. Val. Anem a veure què passa quan nosaltres anem a declarar conformitat. Val. Aquesta imatge, tal com l'esteu veient, està treta de la guia d'Eurolab. És una de les guies que hem agafat de referència
I moltes de les altres que veureu, de fet totes les que veieu en aquests colors estan agafades d'allà. I és important saber-ho perquè el que veureu és que depèn del que volem, la interpretació de la informació és una mica diferent. D'acord? En aquesta guia ens ubiquen en la situació en què nosaltres estem posant a punt un procés de mesura o bé, podríem dir també, posant a punt un procés de fabricació, ¿vale? On ajustem el nostre procés de mesura a un determinat valor. D'acord? I per tant, el valor real, el valor això, real, no té cap altre nom, és aquesta Y que veiem aquí. D'acord? Nosaltres, quan hem centrat el nostre procés de mesura en aquesta Y, i validem el nostre procés de mesura, aquest procés de mesura té una determinada incertesa, de manera que fa que la corba de la distribució normal tingui aquesta forma. I com veieu, el que passa és que de tots els meus valors experimentals que jo puc obtenir quan estic ja executant aquesta mesura, hi ha una part que se me n'aniran fora, d'acord? Però jo tinc el procés centrat a dins del meu interval, és a dir, jo el tinc dins la zona verda, d'acord? Per tant, quan jo estigui mesurant el nombre de mesures que vulgui del meu procés, de tant en tant tindré moltes vegades valors dintre, però de vegades tindré un valor a fora, ¿vale? Aquest valor l'hauré de rebutjar, però en realitat serà un fals rebuig, perquè el meu procés està centrat a dintre, ¿vale? El meu procés té un valor real que està dins, per sota del límit màxim, el meu procés de mesura o el meu procés de fabricació. Penseu en el procés que vulgueu. Què passarà? Doncs que de tant en tant tindré un valor fora, que serà un fals rebuig, el donaré fora, però en realitat és bo aquest valor, perquè pertany a aquest mateix procés de mesura. Això és el que anomenem la probabilitat de fals rebuig, i és el que representem per un alfa. Per tant, estarem donant com a dolent algo que en realitat és bo. Si ens ho mirem de l'altra banda, és a dir, si ens n'anéssim a l'altra banda, el que tindria més, és a dir, que aquest procés, imagineu-vos que aquesta corba, ara la pinto a fora, no? O sigui, just girada, el que ens passaria és que de tant en tant tindríem un valor dins, que el donaríem per bo, però en realitat seria dolent, perquè el meu procés està fora. Val? I aquest seria la probabilitat d'una falsa acceptació o un error de tipus 2. Estadísticament, els errors de tipus 1 els anomenem alfa i l'error de tipus 2 l'anomenem beta, així és com a la bibliografia es troba. Vale? I així venen, comencen a aparèixer aquests conceptes de fals rebuig o falsa acceptació, que com veureu, després quan passi el torn de paraula a l'Eugeni, ell us donarà una mica la volta i us els farà entendre d'una altra manera. Però si nosaltres tenim clar de què estem parlant, i quina és la nostra intenció, al final la matemàtica la farem servir exactament de la mateixa manera, l'únic que la interpretació dels resultats pot ser una o altra. ¿Vale? Està clar que, com ja han comentat també l'Albert i el Joan, si nosaltres tenim un límit, que seria aquesta línia vermella, si aquest és el nostre límit de tolerància, doncs el donar més falsos positius o falsos negatius, de què dependrà? D'on hagi centrat el meu procés? És a dir, jo puc tindre el meu procés centrat exactament en el centre de l'interval i per tant tindré molt més èxit que si el meu procés està desplaçat, no? Això per exemple és el que ens passa de vegades, que sentim, no, perquè aquesta manguera dels sortidors de benzina els ajusten de manera que entrin però que estiguin al límit, però bueno, és a dir, podem centrar el nostre procés o el podem desajustar una mica per jugar a favor de qui compra o qui ven, no? Val, doncs d'això dependrà de si estem ben centrats o no, o si estem descentrats al valor real esperat, que tindrem més èxit en, o menys o falsos rebutjos. També dependrà de l'amplada del nostre procés. Si el nostre procés té una incertesa molt gran, doncs també rebutjarem més que si el nostre procés té una incertesa petita. No? Això són tot aspectes a valorar a l'hora de dissenyar els processos. No? No només si el centrem o el desajustem una mica expressament, sinó també que amb quina incertesa volem estar mesurant per tenir més èxit a l'hora de declarar conformitat.
Per últim, un exemple pràctic, perquè si algú encara té una mica de dubtes, pot trobar exemples com aquest, que ens poden ajudar a comprendre més el que estem dient. Doncs aquí tenim el cas d'un procés del qual el límit, la tolerància superior, està fixada a 3. Val? I necessitem que alfa, és a dir, la probabilitat de falsos rebuig, sigui del 5%. Aquest és el nostre requisit. Aleshores, jo ara estic posant a punt aquest procés de mesura, i experimentalment acabo de veure, bueno, o volent, l'he centrat en 2,7. D'acord? I sé que el meu procés té una incertesa de 0,2. Val. La pregunta és adequat aquest procés com jo l'he muntat per complir els requisits de tindre uns fals rebuig del 5%? Doncs per això el que farem és aquest càlcul de la Z, és a dir, el que calculem... Ai, que m'he equivocat. El que calculem és el valor centrat menys el valor que jo obtinc, 3 menys 2,7 dividit per la sigma, recordeu que això era la Z, que ho hem vist abans, i això em dona 1,5. Amb aquest 1,5, si ho voleu ho fem junts, ens en podem anar a les taules de Z. I si busco 1,5, em trobo que tinc un 0,9332, és a dir, un 93,32. Per tant, el que tinc aquí, en aquesta zona verda, en aquesta àrea, és el 93,32. Per tant, a fora em queda un 6,7. Doncs ja sé que no ho estic fent bé, és a dir, que no estic complint aquest requisit de fals rebuig un 5%, perquè és més gran. Què hauria de fer? Pues o baixar la incertesa o corregir una mica, no? Baixar el punt central del meu procés. En lloc de 2,7, pues 2,4, 2,5, no ho sé, ho haurien de calcular. Vale? Per tant, la conclusió és que no és conforme. Val. Fins aquí aquesta petita intro que jo us volia fer, o clarificació de conceptes, que ja n'hem vist uns quants, us hem ensenyat una mica de batiburrillo de diferent terminologia per explicar el mateix, però que us la podeu trobar a la bibliografia. I ara ja dono la paraula a l'Eugeni, que seguirà explicant-vos ell més coses. El que anem a fer ara és veure com, si canviem la pregunta, canviem la resposta. I aquest també és una de les lliçons que volem extreure de tot aquest exercici. Moltes vegades, darrere dels focs artificials matemàtics de la teoria de probabilitat, oblidem quines són les preguntes i anem directament a les respostes que tenim als llibres, a les taules, als programes de càlcul. I el que us volem explicar és que no podeu tocar un llibre d'estadística ni una taula d'estadística si no sabeu quina és la pregunta. Quina és la vostra pregunta i quina és la pregunta que està responent el llibre, la taula o full de càlcul. Perquè si preguntem coses diferents, corresponen coses diferents. Fins ara, fixeu-vos que hem estat parlant del valor real de l'objecte de Y, perquè el que té que ser conforme és el valor real. El que a nosaltres ens interessa és que l'amplada d'aquesta taula tingui un valor, l'amplada real de la taula. El que jo mesuri a la resta de la humanitat no li importa per res. El que importa és quina amplada té realment la taula. I per tant, el punt de vista que estem adoptant ara, fins ara, serveix tant per al fabricant, que té una variabilitat en el seu procés de fabricació i vol saber quin percentatge de producte no conforme està fabricant, i exactament és el mateix punt de vista, com ha comentat la Maite, des del punt de vista de qui dissenya el sistema de mesura. Jo el meu sistema de mesura l'he centrat per a valors reals de 2,7, he aconseguit una incertesa típica, per tant una variabilitat dels meus resultats de mesura de 2,7, perdó, de 0,2, i per tant obtinc aquests resultats. Aquí estic en la posició del fabricant, del dissenyador, del propietari del procés de fabricació o del propietari del procés de mesura. I la decisió que estem prenent
és sobre si és acceptable o no, si està dintre de toleràncies o no, si es conforma o no el producte, el valor real del producte. El primer que, abans de continuar, hem de tenir clara una cosa que diferencia el nostre tractament del tractament més habitual en probabilitat, i és que nosaltres tractarem sempre els límits com si fossin unilaterals, encara que siguin bilaterals. Per què? Perquè com hem vist en les imatges que ens ha presentat el Joan abans, encara que jo tingui tota una amplada de la zona de tolerància amb un límit superior i amb un límit inferior, la meva incertesa és petita comparada amb la tolerància. Fins i tot quan és molt gran i hem dit això és escandalós perquè era la meitat de l'interval, continua sent la meitat de l'interval. De manera que és impossible que dintre de la meva distribució de resultats tingui a la vegada valors que se'm surtin per dalt i valors que se'm surtin per sota. Per tant, els valors o se'm surten per dalt o se'm surten per baix, però no de les dues maneres a la vegada. Això és el que fa que nosaltres tractem sempre els resultats com si fossin unilaterals i, per tant, encara que a K igual a 2, quan parlem de probabilitat associada a K igual a 2, diem el 95%, i per tant seria un fals del 5%, però seria el fals del 5% repartit entre les dues cues. A mi en realitat només m'afecta una, perquè l'altra cua està tota dintre. I per tant, en comptes d'aquest 5%, parlo d'aquest 2,5%, perquè estic sempre situat en el cas unilateral. Fins i tot quan la tolerància és bilateral, la regla de decisió està basada en una incertesa prou petita com perquè només toparé per una banda. Per tant, aquí el que us fa és considerar els casos unilaterals i veiem que la descripció sempre és simètrica, la probabilitat és la mateixa tant si m'estic anant per dalt com si m'estic anant per baix. Amb una mica d'àlgebra, una equació és exactament igual a l'altra. Aquí teniu la representació d'això, de que la gràfica se'ns està sortint per límit superior, però no se'ns surt per límit inferior. Teòricament sí, perquè la distribució arriba fins a infinit, però amb una probabilitat absolutament menyspreable. La capacitat de mesura, recordeu que aquest és un concepte que ve bàsicament de la fabricació, és quina relació hi ha entre aquesta incertesa i aquesta tolerància. I com us ha comentat la Maite, aquí el que fem és escriure-ho de diverses maneres diferents perquè ho podeu trobar de diverses maneres segons quina font consulteu. I el que us estem dient és que és sempre el mateix. Per tant, jo puc posar el superior menys l'inferior, el superior menys l'inferior li puc dir T a tota l'amplada de banda, o bé li puc dir TL només a la distància entre el centre i un dels límits. Llavors l'amplada total T serà dues vegades TL. I per tant, segons compti jo com tolerància tot l'interval de tolerància o només com un més menys, doncs el quocient serà dividit per dues vegades la incertesa eixamplada o només dividit una vegada. Els que heu treballat amb distribucions rectangulars ja esteu habituats a això, que segons diem que tinguem una rectangular d'amplada 2 o una rectangular d'amplada més menys 1, doncs evidentment també hem de canviar el divisor. En el cas particular de l'acceptació o rebuig d'un instrument de mesura, penseu que encara que estem parlant per laboratoris de calibratge i d'assaig, els laboratoris d'assaig també necessiten saber si els seus equips de mesura són conformes o no, abans de declarar ells conformitat del producte de client que han assajat,
necessiten dintre del seu sistema de gestió intern declarar si es conforma o no l'instrument de mesura patró seu amb els seus propis criteris i especificacions. Per tant, aquí, encara que estic parlant específicament d'instruments de mesura, continuo parlant per laboratoris de calibratge i per laboratoris d'assaig. I per als laboratoris de calibratge no estic parlant només de quan s'ho apliquen al client, sinó de quan s'ho apliquen a si mateixos. Penseu que quan parlem de G8, en principi tots tenim al cap que és la declaració que li fem al client quan li diem si el seu producte es conforma. Fantàstic i perfecte, aquest és el nostre compromís, portes en fora, però portes en dins també l'hem d'aplicar. Hem rebut un certificat de calibratge als nostres patrons, intern o extern, això és rellevant ara, i necessitem saber si el nostre instrument és conforme o no per a les nostres finalitats. Doncs ens hem d'aplicar G8 al nostre instrument. Exactament igual. En el cas dels instruments, el conveni habitual és que a la tolerància li diem un error màxim permès, a TL li diem error màxim permès i ho podem representar per EMAX. Això no és més que anar canviant la notació. I per tant, en aquest cas particular, l'atur la faríem, o la capacitat de mesura, l'escriuríem com aquest EMAX dividit per 1. Nota doncs, que hi ha gent que li diu TLAT, doncs, fixeu-vos, i si veieu alguna vegada que en comptes de posar TL dividit per 1, posa TL dividit per 2-1, doncs mireu, perquè probablement li està dient TL el que aquí li estem dient T. Evidentment, la notació és lliure, però s'ha de saber què vol dir en cada cas. En aquest gràfic el que us volem representar és una mica l'aspecte complementari al que ha comentat la Maite abans. Amb la Maite abans hem vist que conforme el procés se'ns anava descentrant cada cop més cap al límit d'acceptació, doncs cada cop teníem més resultats falsos. Aquí el que volem dir és que mantenint el resultat, el procés en el mateix punt mitjà, centrat igual, conforme vagi creixent la incertesa, va augmentant aquest camp d'incertesa, va disminuint aquesta capacitat de mesura i cada cop tenim més productes potencialment falsos. I ara ve la part una miqueta complicada. Aquest és el pas estret de tot el procés que estem fent. En la presentació que han fet el Joan i l'Albert, que és com ho explica ILAC G8, parlem d'un límit de tolerància i d'un límit d'acceptació i aparentment estem parlant de límits sobre la mateixa cosa, en el mateix eix. Aquí el que us volem explicar és que encara que estan en el mateix eix, perquè tenen les mateixes unitats de mesura, són sobre coses diferents. I això és crucial per entendre bé tot el procés que estem parlant. Fins ara hem parlat de la tolerància. El concepte de tolerància és un concepte que va associat al valor veritable de l'objecte. El que havia comentat, l'amplada real de la taula. El que a mi m'importa quan dic si una cosa està en tolerància o no és si l'amplada real de la taula és adequada o no. En particular, si la taula és massa ampla, no em passarà per la porta. És aquesta tolerància que m'interessa. La taula ha de ser més estreta que la porta per poder passar per la porta. Tan senzill com això. I aquí és igual el que faci jo quan mesuri. Mesuri jo com mesuri, la taula o passarà o no passarà. Per tant, les toleràncies són una propietat del valor real. Aquí, el mateix procés que ha explicat la Maite com a procés de mesura, ella ha dit, jo tenia el procés de mesura centrat a 2,7 amb una variabilitat de 0,2, i jo us dic, això és exactament igual que si sóc el fabricant
i tinc ajustades les màquines que produeixen, de manera que les peces que fabrico estan centrades en un valor de 2,7 i una variabilitat de 0,2 mil·límetres. I tindré un percentatge de peces defectuoses que m'interessa que sigui inferior al 5%. Per tant, hi ha moltíssima literatura sobre fabricants i com es fabriquen les peces i quina és la capacitat de procés de fabricació i quins són els falsos positius, quins són els falsos rebutjos. Tot això ho podem incorporar directament també quan mesurem, però amb la condició que adoptem aquest punt de vista. El punt de vista que jo estic gestionant un procés de mesura que em van repetint molts resultats mesurats per a un únic valor veritable. Soc el propietari del procés de fabricació i a mi m'interessa el valor de Y. Però hi ha un punt de vista completament contrari. I és que jo no sóc el propietari del procés de mesura, sinó que sóc l'usuari del procés de mesura. I jo el valor que tinc és el valor que algú ha mesurat sobre l'amplada de la taula. Jo tinc un certificat molt bonic que em diu que l'amplada d'aquesta taula és de 48 centímetres. És aquest el valor real? No ho sé. El valor real no el sé. De fet, no el sé ni jo ni ningú. L'únic que tenim són valors mesurats. Per tant, jo tinc un valor mesurat de 0,48. Penso que havia dit 0,48. No sé quina és la meva repetibilitat quan poso exemples. Suposem que sigui 0,48, jo tinc un valor mesurat de 0,48 i jo tinc una tolerància perquè pugui passar per la porta de 0,5. Si l'amplada és més gran de 50 centímetres, no passarà. I jo he mesurat 48 centímetres. Passarà o no? Doncs depèn de lo bé que hagi mesurat. Si el meu valor mesurat està prou a prop del valor real, sí, passarà. Si jo m'he equivocat en més de 2 centímetres al mesurar i mesura més de 2 centímetres més del que he dit, no passarà. Per tant, fixeu-vos que ara hem canviat la pregunta. La pregunta no és si el valor real de la taula es conforma o no, sinó si, donat aquest valor de mesura, 0,43, 0,48 metres, el valor real de la taula, l'amplada de veritat de la taula, serà conforme i la taula passarà per la porta o no. I d'això és el que en diem acceptació. Jo acceptaré el resultat a la vista del valor mesurat si jo predic que, donat aquest valor mesurat, el valor real serà conforme. Per tant, el que està dintre o fora de toleràncies és el valor real. El que està dintre o fora de la banda, de la zona d'acceptació, és el valor que jo he mesurat. I el meu problema és, donat que jo he mesurat un valor, m'arrisco a decidir si el valor real és conforme o no a partir del valor mesurat i no del valor real, perquè el valor real no ho puc conèixer. Jo només tinc valors mesurats. Bueno, si sou amics de Plató, igual coneixeu el valor real, però la resta només tenim valors mesurats. Per tant, definim un interval d'acceptació amb uns límits d'acceptació a sub L i a sub U sobre el valor mesurat.
En principi, recordeu que quan determinem incerteses, la primera precondició és que hem corregit tots els errors sistemàtics coneguts. Per tant, en principi, el valor esperat del valor mesurat i el valor esperat del valor real estan propers, molt propers. Però continuen sense ser idèntics perquè tenen una distribució de probabilitat. Llavors, jo tinc aquesta zona d'acceptació i aquí em prenc una banda de guarda. Per què? Perquè potser no vull arriscar-me a dir que si jo he mesurat 0,5, segur que la realitat és 0,5 i per tant passa per la porta. Em prenc una banda de guarda per dir que dic, mira, com que no vull tenir disgustos d'última hora i vull que la porta passi per la taula, la taula per la porta, bueno, això és com les tridimensionals, vull que la taula passi per la porta, no vull tenir disgustos i per tant jo m'exigeixo que el valor que mesuri sigui inferior a 0,49. Perquè si el valor que mesuro és inferior a 0,49, me la jugo a que el valor real serà inferior a 0,5 i per tant passarà. I en canvi, si el valor mesurat és superior a 0,49, no me la vull jugar perquè igual resulta que en realitat no passa. Vale? Aquesta és la banda de guarda. Però la banda de guarda no és perquè jo digui em curo amb salut perquè sí, no. És perquè estic fent servir el valor mesurat per a predir el valor real. I tota predicció comporta un risc associat. És com faig la previsió meteorològica. El temps d'ara, el puc dir amb bastanta seguretat, el temps de demà, doncs amb una incertesa una mica més gran. Quan he mesurat jo? 0,48. N'està segur? Sí, jo he mesurat 0,48. Jo no he mesurat cap altra cosa, vull dir, ho tinc aquí anotat, posa 0,48. Però quina... I això vol dir que fa menys de 0,48? No, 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 no. D'això ja no n'estic tan segur, de si fa 0,48 o té un altre valor. Llavors agafo una banda de guarda per a protegir-me d'un error en aquesta previsió, perquè jo estic predient què passarà amb el valor real en funció del valor acceptat. Llavors, si us fixeu en la gràfica del mig, on tenim A1 i T1, estem considerant, per exemple, el cas del límit superior, tindríem el mateix en el cas del límit inferior, recordeu que sempre, a la pràctica, sempre és unilateral, tenim A1 i T1. Però fixeu-vos que en la gràfica de dalt, la distribució la tenim centrada al valor real, a les is. I la pregunta és quantes mesures faré jo amb un valor real i que estaran fora de T1. I quan jo tingui un valor real Y que es conforme i jo mesuri i estigui fora, jo rebutjaré, però serà un fals rebuig perquè sóc jo qui ha mesurat fora. El producte en si està dintre. Jo he mesurat més de 0,5 i per tant dic no t'arrisquis a passar per la porta, però en realitat feia menys de 0,5 i hagués passat per la porta. Per tant, jo he rebutjat falsament. A baix estic contemplant ara a sub 1. Però quan contemplo a sub 1, la funció de distribució, la forma hauria de ser la mateixa, passa que el dibuix no ens dona per tant. El que és important és que ara està centrada en eta. Ara estem parlant del valor mesurat, perquè és el valor mesurat el que jo accepto o rebutjo. I què és el que passa? Què em diu ara la zona vermella? A la zona vermella tinc que jo he mesurat
dintre, per tant, jo he mesurat 0,48 i he dit, ah, doncs tira pelante, quan en realitat la taula està fent més de 0,5, perquè he canviat la gràfica. A la gràfica, aquesta corba tan bonica, em diu la diferència entre l'error mesurat i el valor real. Aquesta altra corba d'aquí em diu la diferència entre el valor real i el valor mesurat. Estan canviades de signe. Evidentment tenen la mateixa forma, però el signe el tenen canviat. Perquè jo ara m'estic fixant en el valor que jo he mesurat, que és l'únic que tinc a la mà. Jo ja he mesurat 0,48. Ara la pregunta és, vaig corrents cap a la porta o no vaig corrents cap a la porta? Quan jo estigui en la zona vermella, ara la zona vermella el que em diu és que jo he mesurat 0,48, per tant, per sota, però la taula en realitat fa més de 0,50. I per tant, sortiré corrents cap a la porta i m'estamparé contra la porta. Per tant, era una falsa acceptació. A dalt li estic dient fals rebuig, a baix li estic dient falsa acceptació. Per què? Perquè estic parlant de coses diferents. Preguntes diferents tenen respostes diferents. L'estadística és la mateixa, la probabilitat és la mateixa. El que estic canviant és el punt de vista. A dalt em preocupo per un valor real i si mesuraré valors dintre o fora, a baix tinc un valor mesurat i el que em pregunto és si els valors reals estan dintre o fora. I per tant, el que a dalt li deia fals rebuig, a baix li dic falsa acceptació. Perquè el que han explicat el Joan i l'Albert de falsa acceptació, si us agafeu un llibre normal de fabricants, de tot això, en comptes de posar falsa acceptació, posarà fals rebuig. Per què? Perquè quan s'ho mira el fabricant està amb la funció de dalt i per tant fa molt bé de dir-li fals rebuig, però nosaltres estem en la situació de baix. Hem fet un assaig, hem fet un calibratge, hem obtingut un resultat de mesura i ara estem parlant de quins valors reals corresponen al nostre valor de mesura. No de quins valors mesurats correspondran a un determinat valor real. Si ja heu entès això, ja tot és molt senzill. Hem posat una amplada de banda. Fixeu-vos que aquesta amplada és perquè A1 i T sub 1 estan amb les mateixes unitats i per tant les puc representar en el mateix eix, però van referides a variables diferents. Una va referida a valor mesurat i una altra a valor real. Quan volem minimitzar la falsa acceptació, és a dir, no volem acceptar valors no conformes, encara que rebutgem valors que siguin conformes, fem que l'amplada, que la guarda, ens estrenyi la tolerància. De manera que estem segurs en aquest cas que no donem, segurs, amb un percentatge de falsa assignació, però en principi ens hem cobert la banda de seguretat per evitar falses conformitats. I aquest és el cas més habitual per als laboratoris, tant de calibratge com d'assaig, que són tercera part, que emeten certificats per a clients, que són primeres parts, que poden compartir els certificats amb segones parts, que seran els seus compradors, els clients dels nostres clients, i el laboratori no vol generar falses seguretats ni a les primeres parts ni a les segones parts. El laboratori, en principi, el seu interès que té és en que no hi hagi disputes i, per tant, que no diem que es conforma una cosa que resulti que no es conforma. Ens protegim front a la falsa acceptació. Però jo ho puc fer completament a l'inrevés, voler assegurar-me
per l'altra banda, de que no rebutjo pràcticament res, de que no rebutjo res sense motiu. Potser accepto sense motiu, però no rebutjo sense motiu. Aquest quin seria el cas? Bueno, doncs seria el cas d'un fabricant molt poc escrupolós que diu, mira, tot surt per la porta, excepte si no tinc cap dubte que està malament, en cas de dubte ho venc i cau a temptor, o des del punt de vista honest, és el cas dels instruments que es fan servir per sancionar legalment, el que havia comentat el Joan a la primera part, dels instruments de seguretat viària, tant els cinemòmetres normalment coneguts com radars per mesurar la velocitat, com els etilòmetres per mesurar la concentració d'alcohol. En principi, aquí el que volem és no sancionar a ningú si no estem segurs de que el valor real estava malament. Per tant, jo t'he mesurat una velocitat de 283 km per hora, però aquesta no és la pregunta. La pregunta és si la teva velocitat real era superior a 50 km per hora o no. I per tant, t'haig de donar el benefici del dubte de que encara que jo hagi mesurat 283, en realitat tu anessis a menys de 50. I això, doncs, tindré la probabilitat adequada, en aquest cas poc dubte hi ha, però si la diferència entre el límit i la mesurada fos d'un quilòmetre, doncs el dubte seria una mica més raonable i per tant jo em protegeixo d'aquest dubte i per tant la banda de guarda, en comptes de posar-la per fora, per dintre, la poso per fora. Fixeu-vos també que a part de metrologia legal, si jo sóc el fabricant i tinc la banda per dintre, jo em protegeixo front a donar-li al client un producte dolent, que jo li digui que era conforme, un producte que no ho és, i per tant m'estic protegint front a reclamacions de client. Potser estic venent menys peces, però tindré menys reclamacions posteriors. Si en canvi jo sóc el comprador, el que m'interessa és això, perquè jo el que no vull és acceptar-li al meu proveïdor res que tingui dubtes que estigui bé. Potser li rebutjo alguna cosa que estava bé, però no em quedo amb res que estigui malament. Per tant, com que el comprador i el proveïdor tindrien les bandes de guarda en llocs diferents, cadascú abandonat a si mateix, doncs el normal és que en el contracte fixin com es determinen totes aquestes coses, perquè l'interès de cadascuna de les parts és diferent. I el laboratori està en mala situació i per això no recomanem erres inferiors al nombre 1, perquè el client que tenim normalment és el venedor, però nosaltres no volem tenir cap complicitat en què el venedor li estigui colant producte no conforme al comprador. Per tot això és pel que G8 i 17.025 ens diuen has de dir la probabilitat de falsa acceptació, perquè aquesta és l'única protecció front a un client teu que és venedor que vol donar una sensació de falsa seguretat i dir que tot és conforme. Tu li dius d'acord, ja accepto la teva regla de decisió, dic que es conforma fins a l'infinit, però estic dient quina és la probabilitat que aquesta declaració de conformitat sigui falsa. I aquesta probabilitat de que sigui falsa doncs és enorme. L'amplada la designem com W, com ja heu vist, i és la diferència entre l'acceptació i la tolerància. Quan l'interval de tolerància és simètric, doncs normalment el d'acceptació també ho serà, perquè l'amplada de banda de guarda serà igual i per tant ho podem escriure de totes aquestes maneres, que només ens interessa que ho tingueu per escrit, no cal particularment comentar. Òbviament l'amplada de la banda de guarda es pot escriure com a múltiple de la incertesa, W igual a R per U. I habitualment ho farem així, per què? Perquè igual que ens interessava tenir la Z normalitzada, i per això hem fet el que ha explicat la Maite, de centrar-la i escalar-la
perquè quedés centrada a 0 i amb amplada 1 per a poder treballar amb la mateixa taula. La Maite ha treballat amb la taula de la Z i per tant serà igual que era el que estàvem mesurant o que era el que deixàvem de mesurar. Ja la centràvem, escalàvem i teníem la taula. Per tant, a nosaltres el que ens interessa ara saber si la regla de decisió és sensata o eixelebrada no és parlar de si l'amplada és de 3 centímetres, perquè això no ens diu res, sinó quina relació hi ha entre aquesta amplada a banda de guarda i la incertesa que tenim. Per tant, el paràmetre sensat per a caracteritzar fins a quin punt és raonable o no la nostra regla de decisió és R. El que la norma 17.025 designa com a regla de decisió, aquí teniu la definició treta directament de la norma, és la combinació del valor mesurat conegut i en comptes de la tolerància al valor veritable, que repeteixo, és desconegut, per tant, encantat de saber que el valor real té una tolerància, però el valor real no conec de res, i tenir present la relació entre l'amplada de la banda de guarda i la incertesa. Posem una banda de guarda perquè el valor mesurat no és el valor real i aquesta amplada de banda de guarda té una relació amb la incertesa perquè el que tractem és de prendre decisions correctes en un entorn incert. Com seria el món si funcionés bé? Bueno, a part de moltes altres coses sobre el que estem parlant ara, seria que qui estableix el criteri de conformitat fos qui establís la regla de decisió. Perquè establir un interval de tolerància sense dir com decidirem sobre els valors mesurats és abdicar de les responsabilitats de qui estableix la zona de conformitat. Com que inevitablement no tenim accés al valor real sinó al valor mesurat, no n'hi ha prou que jo com a normalitzador o jo com a client o jo com a qui sigui digui només accepto o com a porta, només accepto taules d'amplades inferiors a 0,5, sinó que haig de dir també com decidiré sobre els valors mesurats. Perquè que jo digui com seran els valors reals és molt interessant, però ningú els sap, els valors reals. Per tant, jo haig de convertir aquesta decisió sobre valors reals en una regla operacional sobre els valors mesurats, que són els únics que operativament tinc. Per tant, quan no ho fa, qui ho ha de fer? El legislador, el normalitzador, el qui té la bossa dels diners. Quan ell no ho fa, genera problema a tots els altres actors. I per això G8 ha de dir una sèrie de coses que no hauria de dir si tothom fes la seva feina. Com que no tothom ha fet la seva feina, al laboratori d'assaig o de calibratge li toca una part de feina que no li és pròpia, que és haver de negociar la regla de decisió amb el seu client. I per això tota la part dreta del diagrama de flux que ens ha comentat l'Albert, on hi havia les opcions A, B, C i D, tot això no hauria d'existir, perquè el diagrama de flux s'hauria d'haver aturat abans. Ens hauria de dir, tenim una reglamentació, tenim una norma, ja està, doncs aplica-la i s'ha acabat. Com que la situació real, tristament, no és aquesta, passem a la zona A, B, C i D. Però heu de tenir clars que quan esteu aquí esteu fent una feina perquè algú s'ha aprofitat de vosaltres i us descarrega una responsabilitat que era seva i que us acaba de descarregar sobre les vostres espatlles. I per tant ho haureu de fer el millor que podeu, però no era feina vostra. Per a una amplada de banda donada, W, la probabilitat de falsa acceptació ve donada per una distribució normal i a la taula que ens dona l'HG8 sempre considera una distribució normal definida com a alfa 1 menys el valor de la distribució de probabilitat acumulada normal estandarditzada per a un valor de 2R.
Òbviament, per a una mateixa R en valor absolut, el risc com a probabilitat de falsa acceptació per a R és el mateix que com a probabilitat de fals rebuig per a menys R. La situació és totalment simètrica. Com ha comentat la Maite, farem exactament el mateix que fem sempre quan parlem d'incertesa de mesura, que és que la incertesa de mesura la coneixem prou malament com perquè la diferència entre 95-45% i 95% en sigui exactament igual, i per tant la diferència entre K igual a un 96 i 2 també en sigui igual, i en comptes de dir 95-45 per a un 96 i 95 per a 2, doncs tenim els números més bonics i diem 95% per a 2. I ja està. Mirat així, tornem a la mateixa taula que ja havíem vist, però ara més il·luminat sobre el que vol dir. Llavors, ara quan parlem de falses acceptacions o de falsos rebutjos, estem parlant de falses acceptacions o falsos rebutjos del resultat de mesura. De falsa acceptació del resultat de mesura perquè acceptem el resultat de mesura quan en realitat el valor real està fora de l'interval de tolerància. I per tant hem acceptat una cosa que no havíem d'haver acceptat. Però no tenim més remei perquè el valor real no el coneixem i perquè el valor mesurat té una incertesa. Bé, el primer que volem comentar és que les distribucions normals no existeixen. Hi ha aproximacions a les distribucions normals. Entre altres coses perquè no repetim les mesures mil vegades. Infinites, tampoc, que és el que caldria per a una distribució normal, però mil vegades, que s'assemblaria una mica, tampoc. Quan estem en calibratge, doncs repetim 10 vegades quan estem molt generosos, 5 o 3 més normalment. I si el que estem fent és un assaig destructiu de cremar una cadira, com podeu imaginar, no el repetim. Per tant, la distribució normal no existeix sobre cap resultat mesurat. No hi ha cap resultat mesurat que tingui infinites repeticions darrere seu. Pel teorema del límit central, les aproximacions a la distribució normal s'assemblen més a la distribució normal com més a prop del centre estan. Per tant, dir que a 6 sigma tenim un PPM, això és probabilitat ficció, no en tenim ni idea. Vale? Seria un PPM si fos normal. Si fos normal en els extrems de la corba, on probablement no tenim ni un sol valor mesurat. Si hem repetit 10 vegades, la probabilitat que un dels valors experimentals que tenim estigui per aquella zona és pràcticament nul·la, perquè els valors mesurats s'hauran concentrat més a prop del centre. Per tant, quan més gran és R, quan més petita és la probabilitat de falsa acceptació, sí, sabem que és més petita, però no sabem exactament quant val. Per tant, 3 sigma, que correspondria a K igual a 3, que no fem servir precisament per això, perquè ho coneixem malament i per això ens moderem en K igual a 2, seria 0,16%. Bueno, no ens ho creiem gaire, però por ahí de una. 3,1, això ja és completament arbitrari, simplement vol dir que és molt petita. Val? Si volem dir-li convencionalment una part per milió, doncs perfecte, però sapiguem que és completament convencional i arbitrari. 0,83, 5%, doncs és més segur, precisament ens estem acostant més al centre. I acceptació simple. Voldríem comentar acceptació simple. El nom i per què 50%. Acceptació simple, el Joan ha comentat, hi ha dues maneres de dir-li, risc compartit o acceptació simple. Risc compartit s'ha d'entendre qui comparteix el risc. El risc el comparteixen
el venedor i el comprador en una transacció comercial i els equivalents en una transacció no comercial. El sancionador i el presumpte infractor en el cas d'una sanció administrativa. No comparteixen el laboratori i el client. El laboratori i el client no comparteixen res. I el risc encara menys. Simple, acceptació simple, doncs perquè no tenim en compte la incertesa. Val, què és el que passa quan l'acceptació és simple? Que podem posar que la probabilitat de falsa acceptació pot arribar al 50%, i això és veritat, és estrictament veritat. Si jo estic adoptant el criteri d'acceptació simple i estic just a la línia, la probabilitat de falsa acceptació és del 50%. I això sona molt escandalós. I si jo estic emetent un certificat per a un client i li poso, miri, jo li dic que es conforma, però tinc una probabilitat de que això sigui mentida del 50%, doncs em dirà, doncs digui el contrari i ens quedarem igual. No? Què és el que passa aquí? El que veiem a continuació. I l'HG8 li diu no crític a quan tenim l'amplada de banda R, però per l'altra banda. Ara estem protegint no a la primera part, sinó a la segona part. Li diu no crítica. Vale, això és una manera que té de mirar-s'ho i l'HG8. I l'HG8 diu, a veure, jo sóc el fabricant, i jo estic fabricant petitos de goma per la banyera, i mira, vale, sí, tinc unes cotes de fabricació, però bueno, no passa res d'especial. Vale? Per tant, quan no passa res d'especial, si me'n vaig per una miqueta, total no passa res. Vale? En aquest sentit és el que pensa no crític. Jo continuo sent el fabricant, continuo sent el que està fent la taula, però dic, mira, doncs si la taula és massa ampla, com que total la porta és de plastilina, doncs ja la deformarà i passarà i em dona igual. Vale. Per això li diem no crítica. Però penseu-vos que quan estem parlant que el que estem protegint és a la segona part, ja estàvem posant l'amplada de guarda per fora. Per tant, aquesta no crítica correspon a la regla ILAC G8-2009 quan estem protegint no la falsa acceptació, sinó el fals rebuig. Per tant, el que tenim aquí és una situació simètrica amb la tercera fila, amb el 2,5%, però ara no de falsa acceptació, sinó de fals rebuig. I això ens permet mirar amb uns altres ulls l'acceptació simple. L'acceptació simple diu, efectivament, en el límit estic al 50%, però aquest 50% no s'estén tranquil·lament per tot el camp dels valors possibles. Si jo tinc una incertesa de mesura, a tolerància més una incertesa de mesura, la probabilitat de falsa acceptació ja m'ha caigut al 2,5. Per tant, aquest 50% que tinc just en el límit, al límit més una vegada la incertesa, m'ha caigut en pic sobtadament, precipitadament, al 2,5%. I per això és pel que accepto aquest criteri. Per això, normalment, quan s'estableix una regla de decisió que és l'acceptació simple, va acompanyada per fixar una incertesa màxima. Jo no t'accepto que simplement em diguis, mira, ho he mesurat i està bé, a no ser que em diguis, bueno, però és que la incertesa la tinc molt petita. Si la incertesa la tinc molt petita, a molt poc més que la tolerància, la falsa acceptació ja ha caigut al 2,5. I definida pel client és una R arbitrària i, per tant, una probabilitat de falsa acceptació arbitrària. Aquí és on us diem que nosaltres no recomanem que accepteu erres diferents de 1 i especialment erres més petites que 1. Erres més petites que 1 donarà molt més producte conforme
amb una probabilitat de falsa acceptació molt més gran. Però quin és el problema? Que els lectors dels vostres informes d'assaig o dels vostres certificats de calibratge veuran amb lletres molt grans compleix o no compleix, i la probabilitat de falsa acceptació la veuran amb una lletra més petita, i a part no sabran què és, ni com ho han d'interpretar, ni què han de fer amb això. En els contractes podem tenir la lletra petita perquè sigui petita de mida, o la lletra petita perquè la mida la té normal, però la frase és incomprensible, ningú entén el que vol dir allà. Per això hi ha totes les normes sobre com ens han d'explicar les coses. Per tant, aquesta és la regla i aquí us volia comentar tot això. Us ho he comentat verbalment i ara aquí ho teniu. Per a regles no binàries. Per a regles no binàries val tot això. Perquè si són incondicionals, doncs és exactament igual que el que hem vist. S'ha vist clarament en les gràfiques del Joan. En els casos de rebuig clar i d'acceptació clara, és exactament la mateixa situació si és condicional que si és no condicional. I si és condicional, on està la probabilitat de falsa acceptació? Doncs entre el valor que correspon al cas incondicional i el 50%. Per exemple, si jo tingués aquí una regla condicional per la qual dintre de l'amplada de banda de guarda MR igual a 1 i jo digués acceptació condicional, vol dir que l'acceptació, la probabilitat de falsa acceptació va des del 2,5 al principi de la guarda, per tant pot ser aquest condicionat, pot ser que la probabilitat de falsa acceptació vagi del 2,5 quan estic just en la guarda a el 50% quan estic just en el límit de tolerància. Per tant, puc saber perfectament amb aquestes taules les probabilitats que corresponen a les condicionades. Però les condicionades va entre el que posa a la taula i el 50%. Finalment, comentar de què no hem parlat. Que hem parlat d'algunes coses, com sempre n'hi ha moltes més de les que no hem parlat. No hem parlat ni de distribucions simètriques no normals, simplement perquè la taula de la zeta i la probabilitat de la zeta, com hem comentat abastament en el cas de la Maite, això ho podeu trobar en taules, en funcions de càlcul en molts llocs. Si les distribucions no són normals, doncs trobareu moltíssima menys cosa, ho haureu d'integrar numèricament vosaltres. No hem tractat distribucions asimètriques. Fixeu-vos que, de fet, a nosaltres tant se'ns en dona si la distribució és asimètrica o no. Però, com hem comentat, sempre tractem amb límits unilaterals a la pràctica. Només hi ha una cua que ens interessa. Per tant, nosaltres mirarem la part de la distribució que ens interessa. Simplement, si estem parlant del límit superior, la distribució tindrà una forma, i si estem parlant del límit inferior, la distribució tindrà una altra forma. Imagineu que tinc una asimètrica que és triangular per una banda i rectangular per l'altra, doncs simplement miro en quin cas estic i a partir d'aquí, sabent quina és, no m'importa. I la tercera cosa de la que no hem parlat és dels riscos globals. Us l'hem mencionat en la primera part perquè G8 ho posa i per tant us hem presentat G8 amb tot el que diu, però és una cosa que correspon a un problema que es van crear els americans, un fals problema que es van crear els americans per fer una declaració molt imprudent, i ara aquí es tracta d'arreglar-ho fent una xapussa. Com que nosaltres no ens hem creat el problema, no necessitem la xapussa i per tant no en parlem. I moltes gràcies. Doncs ara fem una petita pausa fins a les 12:30 i comencem amb les preguntes i les paraules. Novament, bon dia a tothom. Estem en torn de preguntes.
Només tenim una pregunta, que és la que respondrem. Si a algú se li acut una altra pregunta ràpidament, doncs també la tractaríem. La pregunta la llegeixo, és quan el laboratori és un laboratori d'assaig que genera un informe on sistemàticament cal dir si passa o falla, per tant, una decisió binària, pel que entès el comentari de la regla de decisió i el criteri aplicat s'han d'incloure tant en l'acceptació de l'oferta com en algun punt genèric de l'informe. Correcte, en principi això és així i això és el que hem dit, però ara és on ve la part complicada de la pregunta. Diu, si fem servir formats generats per ISC, si aquest punt no està inclòs, l'haurem d'afegir nosaltres en una caràtula prèvia o com a comentaris en el propi full de format. Bé, aquí estem complicant una miqueta més la situació. I, per tant, la resposta no l'hauria de donar exactament jo, però sí diré algunes coses sense arribar a donar la resposta. Aquí estem parlant d'un context de certificació de producte on, per tant, no és només donar la conformitat de l'assaig, sinó en base a la conformitat d'aquest assaig decidir si el producte es conforma i es pot comercialitzar. Això podria ser, en el cas d'IEC, continuar sent dintre d'un marc voluntari de l'ús d'una marca d'IEC, en aquest cas, conforme compleix especificacions, però pot ser dintre d'un camp reglamentari, perquè ho estiguin imposant les autoritats públiques, que per vendre un producte ha de tenir una certificació de model aquest producte, i pot ser mixt. Pot ser que les autoritats reglamentàriament estableixin que cal un certificat d'acceptació del producte, però que encomanin aquesta declaració de conformitat al sector voluntari en base a normes voluntàries i a laboratoris acreditats i a certificadores acreditades. Per tant, és una situació una mica complexa i per això desborda una mica el que estem parlant aquí, que era centrar-nos més en la part més tècnica, inherent al procés de mesura i per què hi ha aquesta incertesa i per què cal prendre una regla de decisió que no aquest context que té moltes parts administratives. De totes maneres, per dir alguna cosa, perquè sí crec que puc dir alguna cosa, igual que la norma preveu que quan la norma fixa un criteri d'acceptació, doncs agafem el criteri d'acceptació de la norma, quan l'assaig no és un assaig de lliure decisió entre el laboratori i el seu client, sinó que és un assaig que està emmarcat dintre una certificació de producte, repeteixo, ara no em preocupa particularment si és reglamentària o voluntària, valen les normes que fixi el certificador de producte. Si el certificador de producte diu, mira, jo per certificar el producte, el que us fixo, tant el fabricant com al laboratori, és que la conformitat amb el producte es declara així, així i així, doncs encara que la norma no ho digui, ho està dient el certificador de producte, que és qui donarà la marca de conformitat a la norma. I per tant, la seva decisió, lògicament, en aquest cas, preval sobre el que prenguessin client i laboratori, però preval perquè la fa innecessària. Recordeu que hem dit, en principi hauríem de no arribar a l'extrem dret d'aquest diagrama de flux. Doncs si abans d'arribar a l'extrem dret ens apareix miraculosament, caigut del cel, un certificador de producte que diu tranquil, que la regla ja la fixo jo, doncs escolta, tantíssim millor. Per tant, en aquest cas, el que diríem, tant en l'oferta com en el certificat, regla de decisió fixada pel fabricant, posaríem l'amplada a banda, segur, però jo crec que particularment posar la probabilitat de falsa acceptació o no, la meva opinió personal és que en aquest context no caldria. I fins i tot posar la banda o no, si el certificat de calibratge o l'informe d'assaig
No té cap més funció que la certificació del producte, potser ni tan sols la regla de certificació, caldria, la regla de decisió caldria posar-la perquè s'ha fet servir la que diu el certificador del producte, que és l'usuari real d'aquest informe. Però això ja ho veig menys. Jo l'amplada banda, sincerament, la posaria sempre, però entenc que la probabilitat de falsa acceptació, en aquest cas, l'ha assumit clarament el certificador de producte. De totes maneres, això que dic és una opinió personal i aquí els que juguen el rol fonamental són els acreditadors, tant de laboratoris d'assaig com de certificadors de producte, com que per sort són els mateixos sempre, doncs ho tenen relativament fàcil per posar-se d'acord. No sé si amb això queda resposta a la pregunta o si hi ha alguna repregunta addicional. Un nou missatge. En el cas de criteris no binaris, si el valor mesurat correspon exactament al límit, es tracta d'un passa condicional o no passa condicionat? Vale. Bona pregunta. Home, us ho podeu prendre com vulgueu, però penseu a quina part esteu situada. Com hem dit, això és un conveni entre el client i el laboratori. La part feble de tot el que s'està dient 17.025 és això que el laboratori, que en el cas més general és de tercera part, en alguns casos no, el laboratori serà de primera o de segona part, però el cas més comú és que sigui de tercera part, i en canvi no té com a clients a les dues parts, només té a una de les dues parts. I per tant aquesta una de les dues parts té un interès clar. En concret, si la part que contracta el laboratori és el fabricant, voldrà un passa condicionat, molt més que un no passa condicionat. I no hi ha cap problema en donar-li el pas acondicionat, perquè és cert. I és un pas acondicionat que, com hem comentat, té una probabilitat de falsa acceptació que va des del valor que correspon a l'amplada de guarda fins al 50%, que és en el límit de tolerància. Mentre nosaltres diguem això, nosaltres estem dient la veritat i la part que no ens ha contractat té la informació necessària com per a valorar en el que val aquesta declaració de conformitat i saber si li serveix o no aquesta declaració de conformitat, si ell ho considera conforme o no. Perquè heu de pensar que el nostre certificat evidentment no vincula les parts. El fet que nosaltres en un certificat d'assaig diguem que d'acord amb la regla de decisió del fabricant el producte és conforme, el comprador no l'obliga per res. El comprador pot dir, pues, molt bé, d'acord amb la regla de decisió del fabricant, aquest producte es conforma, però d'acord amb la meva regla no es conforma per res i no vull per res. Com, exactament igual que si li diem que es conforma segons la norma XP-AAA. I ell diu, pues, em sembla fantàstic, però jo treballo segons una altra norma. Per tant, evidentment podríem dir les dues coses. Com que ho hem de negociar amb el nostre client probablement no li serà igual i ens proposarà una de les dues i no hi ha cap problema en acceptar-la sempre que la informació sigui completa. Penseu que una de les finalitats de G8 és que hi hagi tota la informació, de manera que aquesta declaració de conformitat pugui ser avaluada no només per qui la emet i per qui l'ha demanada, sinó per terceres parts, que tenen en total transparència tota la informació necessària per acceptar per als seus propòsits aquesta declaració o no. Doncs en principi no estan entrant més preguntes. Donaríem... Sí? Digue'm, Joan. Sí, la pregunta és la següent. Així com aquí amb Guiela que hem estat parlant de que a l'hora de prendre una decisió considerem l'error de la mesura i la incertesa, i amb això tenim un resultat que, basat en la regla de decisió, determinem si el resultat és conforme o no conforme. Hi ha
certs camps on el client també necessita considerar la deriva de l'instrument per acabar de determinar si el resultat d'aquell calibratge és bo o no és bo. Llavors aquí quina funció pot fer el laboratori quan realment crec que no té informació sobre aquesta deriva o no, almenys com a mínim no té per què tenir-la? Et responc fent una excursió. Sobre l'acceptació dels equips patrons, ho hem comentat, que independentment de si som laboratoris de calibratge o laboratoris d'assaig, el que segur que tots tenim són instruments de mesura per fer les mesures implicades en l'assaig o el calibratge, i sobre aquests equips hem establert uns criteris de tolerància que en la terminologia més escampada, que és la que fa servir ENAC, seran uns criteris d'acceptació o rebuig. Evidentment, criteri d'acceptació i rebuig o tolerància amb regla de decisió és exactament el mateix. I això els diferents laboratoris ho resolen de maneres diferents. I ara, últimament, això ha passat ja al camp reglamentari, on en certes parts de la metrologia legal sobre l'instrument no es fixa un error màxim, sinó una incertesa màxima, i per tant és més complicat saber què és el que hi ha implicat aquí. Per tant, jo parlaré molt en general de tot el que s'ha de tenir en compte a l'hora d'acceptar un equip, que no vol dir que la recepta pràctica que s'adopti sigui aquesta. Diferents laboratoris acreditats, tots ells acreditats, per tant, tots ells competents i fent les coses d'una manera vàlida, tenen maneres diferents de procedir. Per tant, jo ara parlo estrictament des del punt de vista acadèmic, si em permeteu la paraula, i no necessàriament des del punt de vista del que és pràctic en un context organitzatiu particular. Cara a donar l'aprovació d'un instrument de mesura, cal controlar diferents paràmetres per separat. El primer és la correcció global de l'instrument, que moltes vegades no tenim, perquè tenim les correccions locals en cadascun dels punts en què s'ha calibrat l'instrument. L'instrument l'hem calibrat al 20, al 40, al 60, al 80, al 100% de la seva escala, però també ho farem servir al 45% de l'escala i al 67% de l'escala. Per tant, a nosaltres el que ens interessa no és, com a usuaris, no és només la correcció que ens dona el laboratori de calibratge en cada punt, que havent fet això ja ha complert amb la seva feina, sinó que ens interessa també la correcció que pot tenir en un punt arbitrari de l'escala. Per això parlo de correcció global, perquè s'aplica a tota l'escala. Aquest és un primer paràmetre d'interès. Un segon paràmetre d'interès és la incertesa amb què s'ha calibrat l'instrument. I un altre tercer paràmetre d'interès és la deriva d'aquest instrument, perquè nosaltres a aquest certificat de calibratge en principi li donarem una validesa de tants mesos. Què té a veure la lluna amb la validesa dels certificats de calibratge és un altre tema en el que no entrarem, però li donarem uns mesos de validesa. Hem de tenir clar que aquesta estimació que fem de deriva és sobre la deriva que tindrà en els propers N mesos. Informació que òbviament no tenim. Nosaltres fem aquesta estimació de deriva en els propers N mesos basada en la informació que tenim sobre la deriva en 3, 4 cicles d'N mesos anteriors. Per tant, l'estimació que hem de fer ha de ser una mica conservadora. També haig de comentar que molts laboratoris el que fan és combinar l'error amb la incertesa. Això, repeteixo, estic parlant acadèmicament, no és el més recomanable.
Jo l'exemple que sempre poso és que nosaltres tenim, estem una institució educativa i avaluem uns estudiants, o som els pares d'uns alumnes menor d'edat i hem de valorar el seu acompliment. I el que li diem és, mira, mentre la nota que em treguis en matemàtiques i la nota que em treguis en llatí, doncs sumin 13, no hi ha problema. Bé, doncs probablement sí hi ha problema, perquè 13 és 10 més 3 i és 9 més 4, també. Dir que la correcció més la incertesa és inferior a un determinat valor està en el mateix ordre de situació, perquè tenen causes completament independents. L'error de l'instrument és una propietat de l'instrument, la incertesa de mesura durant el calibratge és una propietat del laboratori de calibratge. Per tant, les fonts són independents i avaluar conjuntament coses que té causes independents pot resultar enganyós. Per tant, en principi hauríem d'avaluar separadament la correcció global de l'instrument, i ara no entro perquè no és tema d'avui, com es determina la correcció global de l'instrument a partir de les correccions que s'han obtingut en cada punt de calibratge, hauríem d'avaluar separadament la incertesa que ens ha donat el laboratori de calibratge i hauríem d'avaluar separadament la deriva que nosaltres prediem per al futur en base a si hem complert o no la deriva que havíem previst per aquest darrer cicle. Jo fa N mesos vaig decidir que la deriva que anava a considerar era d'un 2%, per dir un valor qualsevol, i haig de comprovar que efectivament durant aquest període d'N mesos s'ha complert aquest valor del 2%, perquè si no s'ha complert aquest valor del 2% tinc dos problemes. Una, haig de reavaluar les mesures que he fet durant el període anterior, però segon, seria positivament irresponsable si la meva predicció per al proper cicle d'N mesos fos un altre cop del 2%. Això com a usuari. Com a usuari haig de tenir en compte tots aquests paràmetres separadament. Repeteixo, és la meva opinió acadèmica. A la pràctica es poden fer altres coses combinades de diferents maneres que poden ser útils i equivalents. La segona cosa és el que tu m'has plantejat, que és explícitament què puc fer jo com a laboratori de calibratge. Jo com a laboratori de calibratge no puc fer res si no tinc informació. Per tant, o bé jo sóc el laboratori que ha calibrat aquest equip ara i vaig ser el que ho vaig calibrar la vegada anterior i tinc un contracte implícit o explícit amb el meu client de que jo li donaré valors de deriva en base al certificat anterior, llavors jo li dic simplement, escolta, mira, la deriva que has tingut el teu instrument durant aquest darrer interval entre calibratges té aquest valor perquè jo tinc els dos certificats, perquè jo ho sé, i si no els tinc jo, doncs te l'hauràs de calcular tu. I tu tindràs un criteri d'acceptació separadament sobre aquesta deriva. Et puc dir quina incertesa tinc, això evidentment sí que t'ho dic, i et puc sumar la correcció més la incertesa si tu m'ho demanes, i puc no sumar-te-la si tu no m'ho demanes, i tu les pots valorar com vulguis. Sumades, sumant a la correcció 8 vegades la incertesa, restant la incertesa a la correcció, pots fer el que vulguis, perquè tu ets l'usuari i jo com a laboratori de calibratge no estic en cap posició per a tutelar-te ni per a dir-te què has de fer. Si tu m'encarregues que faci una cosa amb una declaració estricta de què vols que faci, amb una declaració automàtica, jo t'ho faré. Si tu em dius, fes-me el favor de sumar-me la correcció i la incertesa i dir-me que això és inferior a aquest valor límit que jo et dono. Això està perfectament contemplat i és un servei que els laboratoris de calibratge presten als seus clients, però fixem-nos que ho presten en base a una informació que el client també té.
perquè tant la correcció com la incertesa li donarem al client en el certificat i, per tant, ells els podia sumar exactament igual que nosaltres. Però de la mateixa manera que per cortesia, si el client em diu «Mira, el meu interval de calibratge és de 12 mesos, si us plau, no em posis només la data en què m'has emès el certificat, sinó la data en què vencen els 12 mesos a partir del certificat», li donarem. Si el client ens demana «Escolta, suma'm la correcció de la incertesa i digue'm si això és inferior a un determinat valor límit», ho farem, però aquí no estem assignant absolutament res ni declarant cap conformitat amb res, perquè no sabem quina és la finalitat d'això. Fem el que ens diu el client. No sé si t'ho ha aclarit o t'ho ha embolicat més. Però acceptació d'un instrument de mesura és una cosa que la major part d'usuaris volen fer d'una manera molt senzilla, que en molts casos està perfectament clar, el mateix aquí estàvem parlant de mesures elèctriques, si jo estic fent una mesura elèctrica que té una incertesa poc estricta i tinc un peu de rei calibrat per això, doncs no muntaré gaires meravelles sobre com declararé si el peu de rei és conforme o no per a les meves finalitats. Si jo tinc un peu de rei que està en planta de producció, en un entorn de temperatura molt variable, que l'estan fent servir operaris molt diferents, per a mesurar cotes molt diferents, no em complicaré gaire la vida en criteris d'acceptació i rebuig d'aquest instrument. Per tant, jo no estic dient que en una situació molt simplificada no es puguin prendre regles més senzilles. El que estic dient és que la situació, en principi, en el cas més estricte, la situació més complexa és com l'he descrit, amb diferents paràmetres que cal avaluar separadament i sobre els que cal declarar conformitat o no separadament, i que és la combinació d'aquest «això es conforma, això es conforma, això es conforma, això es conforma», el que em genera una conformitat acumulada per al cas més complex. Per als casos més senzills se simplifica de la manera oportuna. Hi ha alguna altra pregunta des de la sala? Aquí ha entrat una altra pel xat. Hi ha molts límits normatius establerts que no deixen explicitat si és tenint en compte o no la incertesa que fem en aquest cas. Vale. En aquest cas, la situació no és novedosa. Vale? És a dir, si bé l'HG8 té una edició nova que correspon a una edició nova de 17.025 i per tant ens marca més estrictament i més especificadament com ho hem de fer i per tant tot queda molt més transparent, el problema que es comenta aquí de si cal tenir en compte la incertesa o no ja existia amb l'edició anterior de 17.025 i ja existia amb l'edició anterior de G8. Aquí la postura tradicionalment i és encertada és que cal tenir en compte què és el que diu la norma explícitament sí, però també que és el que diu implícitament la norma. I què vol dir que la norma digui alguna cosa implícitament? Doncs vol dir que podem acceptar que la norma té en compte la incertesa quan limita la incertesa o quan limita les components principals de la incertesa. És a dir, si nosaltres tenim una norma que ens diu la incertesa màxima de l'assaig o del calibratge és de 0,5 miliamperes, probablement això vol dir que hi ha un criteri d'acceptació simple. Perquè si el criteri no fos d'acceptació simple, seria molt estrany fixar una incertesa màxima. Mentre que si el criteri és d'acceptació simple, és imprescindible fixar una incertesa màxima. Però, si no, la situació està totalment fora de control. Qualsevol cosa seria vàlida acceptació simple si no limitéssim la incertesa. De fet, hi havia una norma, una ISO, que havia equivocat el signe
respecte a fer la traducció de la norma ISO i, per tant, deia que estava acceptat quan el valor quan el valor complia amb la tolerància més la incertesa. Per tant, quan més gran era la incertesa a mesura, més fàcil era que complís. Evidentment, això era un error de traducció. El que estava fent la norma ISO era establir una banda de guarda igual a la incertesa i, per tant, demanava que el valor fos inferior a la tolerància menys la incertesa, però al traduir s'havia incorregut en aquest error i, per tant, quan més gran fos la incertesa, més fàcil era declarar conformitat. Si no marquem un límit per la incertesa i marquem accentació simple, vol dir que dona igual mesurar bé que malament, que tot cola i tot passa i tot circula. Com que aquesta no és la situació, normalment acceptació simple ve acompanyada d'una limitació sobre la incertesa. I si la norma limita la incertesa, és molt fàcil que això vulgui dir implícitament que és vàlida acceptació simple. De totes maneres, això, si no es decideix per part d'un col·lectiu, doncs que ho decideix un laboratori individualment, no deixa de ser arriscat. En el cas de calibratge és relativament fàcil, perquè els laboratoris sí tenen veus col·lectives. En el cas concret de laboratoris de calibratge acreditats per ENAC a través dels subcomitès tècnics de calibratge d'ENAC que prenen decisions d'aquest tipus com a interpretació de la norma. En el cas dels laboratoris d'assaig això no existeix i si no generen equivalents és una mica complicat. Per acabar d'explicar-ho he dit que implícitament pot ser que no s'hagi limitat un valor d'incertesa però sí s'han limitat components d'aquesta incertesa. És el cas típic en metrologia legal. En metrologia legal el criteri sempre és d'acceptació simple, excepte quan es declara explícitament el contrari, perquè és una situació en què, si nosaltres tenim una bàscula comercial en un mercat municipal on s'està venent a granel un determinat producte d'alimentació, el que no volem és que el venedor i el comprador entrin en criteris sobre què passa amb la repetibilitat de l'instrument de passatge o qualsevol cosa d'aquestes. Volem regles molt, molt clares i, per tant, no s'entra en cap discussió d'aquesta mena. Fins al límit marcat reglamentàriament és vàlid, fora del límit marcat reglamentàriament no és vàlid, però en aquest cas, si bé la reglamentació no limita en general, perquè ara hi ha casos en què sí, no limita explícitament la incertesa màxima de l'instrument, sí limita les seves components, perquè diu la incertesa del patró en què s'ha verificat com a màxim pot ser de tant, la repetibilitat de l'instrument com a màxim ha de ser de tant, perquè és una de les coses que miro per donar conformitat a l'equip, la influència de les condicions ambientals com a màxim ha de ser tant, perquè això ja ho he mirat amb l'aprovació del model, l'error màxim permès és de tant, per tant, això ja ho he controlat, per tant, estic controlant indirectament tot, de manera que estic controlant les components d'incertesa. Si algú es pren la molèstia de calcular l'incertesa a mesura, es trobarà que totes les components que tenia ja tenien límits màxims, pel qual, quan les combini, també hi ha un límit màxim. Per tant, considerem que en general, cada cas és cada cas i jo no estic sentant criteri per a casos específics, però en general quan la norma estableix una incertesa màxima o estableix màxims per als components principals de la incertesa, hem d'entendre que implícitament està acceptant el criteri d'acceptació simple i que no cal tenir en compte la incertesa a l'hora de prendre la decisió, en general. Però, repeteixo, aquesta és una decisió que pot ser una mica arriscada, que prengui un laboratori individualment i és sempre millor que la prengui un col·lectiu. Lligant-ho amb la primera pregunta, en la primera pregunta és el certificador de producte qui ha pres la decisió.
aquí una mica el mateix, si prenem decisions col·lectivament sempre és més senzill que si les prenem individualment. Doncs no estan entrant més preguntes. Llavors, en principi, donem per tancat el seminari sobre conformitat de G8. Encara queda moltes coses per dir. Estem en un moment incipient, previ a la seva implantació. Per tant, conforme ho anem implantant, aniran sortint molts més aspectes. Agrair-vos la vostra assistència, agrair-vos les preguntes. I com que vam haver de cancel·lar tant el seminari com el Dia Mundial de la Meteorologia, doncs el seminari ha servit també com a celebració tardana del Dia Mundial de la Meteorologia. El proper any doncs ja el celebrarem correctament amb la data que correspon i mitjançant les activitats corresponents, que en funció de la situació sanitària doncs seran més presencials, menys presencials. Hi haurà més o menys focs artificials, pastissos, jo crec que correspongui. Moltes gràcies a tothom per la vostra assistència, per la vostra atenció i per les vostres preguntes. I en nom de la Secció Catalana de Meteorologia, doncs, desitjar-vos el millor en el temps per venir. Moltes gràcies.